Demà m'assento. Sí. Bueno, bona esperada a tots. Benvinguts al plenari ordinari del mes de setembre. I anem a començar sense més preàmbuls. Sempre guardant el minut de silenci en memòria de totes les víctimes de violència de gènere. Moltes gràcies. Comencem l'ordre del dia. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? La donem per aprovada? Per assentiment, la donem per aprovada, senyora regidora, senyora secretària? Control d'actuacions del... Me comenta la secretària, efectivament, que hi ha dos actes. L'acte del 25 de juliol i l'acte del 7 d'agost. Les dues aprovades per assentiment. Moltes gràcies. Control de l'actuació dels òrgans de govern. Resolució d'alcaldia número 690 a la número 856 i de la número 857 a la número 977. I després també, junta a les resolucions d'alcaldia, també podem fer preguntes respecte a les juntes de govern local de la número 28 a la número 34. Antes de res, demanar disculpes de que no estiguin encara des d'agost per el tema de vacacions, de que hi ha molts funcionaris que no han pogut fer la seva, no han pogut fer la seva tasca. Senyor Andrés. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. En primer lloc, en juntes de govern local, sessió 29/2017, preguntar en el contracte menor servei d'assegurança RC per autoritats i personal de l'Ajuntament és si les autoritats, aquesta assegurança és per a totes les autoritats o només les que estan lliberades. Esta seria una pregunta. Després, preguntar-los si era una prioritat gastar 21.597 euros en un sistema de gravació per a la sala de plens, quan ja els tenim televisats, ja els tenim retransmitits, tant per Telehorta com per el canal de la pàgina web de l'Ajuntament, i que mateixa Telehorta se podria haver fet càrrec d'esta faena sense gastar 21.597. Se diuen si era necessari, si era prioritari gastar aquests diners després que tenien les gravacions. Després, vostès ens varen dir, mesos darrere, que això és la sessió número 31, d'acte de Junta de Govern Local. Vostès ens varen dir que l'aprovisionament de la nova biblioteca del port se complementaria, no? o se plenaria dels mobles que tenim en les dues biblioteques, perquè quedarien anul·lades les dues biblioteques i se quedaria al final una biblioteca central que seria la de nova instal·lació, que és la del port. I així vostès van a gastar, per lo que veig,
35.700 euros en mobles i entonces m'agradaria saber si van a ficar els mobles de les dues biblioteques i a més van a gastar 35.700, mos ho expliquen, ho veiem un poc desmesurat, ja que vostès ens havien dit, o m'havia paregut sentir així, que no s'anava a gastar diners en mobiliari perquè en el mobiliari que podríem traslladar i aprofitar de les dues a tres biblioteques n'hi hauria prou. I gasten 35.700 euros. Ja està. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster? Sí? Contestem primer? Vale. Senyor Mateu, conteste vostè, per favor, els mobles. Sí, respecte al tema del mobiliari de la biblioteca o de la nova biblioteca, dir que se va aprofitar part del que tenim en la biblioteca central, que se considera que és un mobiliari que està en unes condicions òptimes, però el que no està ben disposat era fer una... per tal d'estalviar al voltant de 20 o 30.000 euros, inaugurar una biblioteca en un mobiliari que a lo millor, si no recorde mal, pot ser que siga dels anys 80, no? I a part d'aquest mobiliari que entenem que no se pot aprofitar per a lo que considerem que ha de ser la nova biblioteca, que tinga que reunir tota una sèrie de condicions òptimes, i és per lo que se va decidir part del mobiliari complementar-lo en la compra i que poguera tindre una única imatge d'una manera homogènia. Moltes gràcies. Senyor Merero. Sí, no, dir-li també que hi ha que recordar que n'hi ha una subvenció per part de la Conselleria per a equipament de biblioteques, però que primerament, abans de poder demanar-la, has de fer la despesa. O sigui, tu el que has de donar és fer de que t'has gastat aquests diners. De fet, l'any passat estiguem plantejant-nos entrar en la subvenció i no vam entrar perquè no l'havíem fet. I el que pretenem és això, el que pretenem és fer-la i després poder accedir a la subvenció que anualment dona la Conselleria de Cultura per a l'equipament d'aquest tipus d'instal·lacions. Després veurem si la donen. Moltes gràcies, senyor mestre. Sí, vale, gràcies, senyor alcalde. A veure, me pregunta vostè, senyor Andrés, si era necessari gastar-se 21.000 euros aproximadament en canviar l'equipament audiovisual d'esta sala de plens. Pues per desgràcia sí, perquè ojalà no tinguem que haver-nos gastat aquests diners. Li vaig explicar el perquè. Són uns equipaments que teníem fins al moment que estan pràcticament obsolets. Li poso l'exemple. Estos micròfonos, si ho tinc ben entès, són de l'època dels anys 90. I encara, mira, aguantem com aguantem, però jo no sé si se'n recorda que en més d'una ocasió ja està començant a fallar. Són equipaments pues, antiquats i jo crec que ja més que ben amortitzats. No? Això per una banda, els micros. Però després també teníem l'ordenador de gravació i també les càmeres de gravació, que l'ordenador ja estava fet pols. El software privatiu que ens havien venut fallava més que una escopeta de fira. Havien perdut ja diverses gravacions de plenaris que no poguérem penjar nosaltres mateixos en la pàgina web. I per tant, gràcies a aquest Teleorta també fa una gravació per emitir-ho per la televisió del poble, doncs hem pogut, gràcies al conveni que tenim en Teleorta, tirar-me aquestes gravacions i posar-les en el canal de l'Ajuntament, però això és funcionar en precari. No sé si vostè me comprèn. L'Ajuntament ha de tindre aquesta independència de poder funcionar sense necessitat de dependre d'una empresa externa en allò que és la gestió del propi plenari del propi Ajuntament. També n'hi ha moltes altres implicacions. Forma part també de tot el procés de modernització de l'administració, perquè a no massa tardar ja començarem, potser jo esperaria que no massa mesos, en poder habilitar la videoacta, de forma que, de forma oficial, la secretaria de l'Ajuntament podrà firmar aquesta gravació i tindrà una entitat jurídica com a videoacta. No significa que la puguem tindre ja en el que anem a fer ara, però el que anem a fer ara és imprescindible perquè després se pugui donar aquest pas definitiu. Per tant, forma part també de tota la modernització de l'administració. Encara que Teleorta efectivament ho grava, no és sensat no redundar, perquè si algun dia, per exemple, falla, ens anem a quedar sense gravació i el poble no va poder tindre-ho ni tan sols en internet. I recordo un cas que va passar en un plenari d'aprovacions del pressupost on la gravació de Teleorta comença mitja hora més tard. Entonces, aquestes coses també n'hi ha que tenir-les en compte. I per últim, n'hi ha que tenir en compte que aquesta sala no està destinada única i exclusivament a la celebració dels plenaris, sinó que així se celebren dos tipus d'actes.
vale? De presentacions de llibres, actes socials, de tot tipus. I per tant, que tinguem un bon equipament per al poble que pot disposar d'esta aula, d'esta sala, i que també s'hi puguen inclús fer gravacions, pues me pareix que és una cosa més que sensata. I ja per acabar, dir-li que ens ha costat molt trobar la millor oferta, la més barata, dir-li que l'empresa que fins al moment estava, en la qual contractarem els equipaments anteriors, ens oferia ara una oferta de 48.000 o 50.000 euros i està aconseguida per 21.000 euros, a més en una empresa del parc tecnològic així molt proper de casa. No? I per tant jo trobo que era una cosa necessària, imprescindible, que l'hem fet a... quan ja no n'hi havia més remei, o sigui, no eren ganes de gastar-se els diners, i trobo que la solució serà, confie, molt bona. Quasi un poquet més i avui ja la gravem, però al final s'ha retrasat la cosa, ja sap com van aquestes coses, i esta setmana s'instal·larà. Aleshores, si tot va bé, el pròxim plenari ja funcionarà i inclús abans ja se podran utilitzar per les activitats que es puguen fer en aquesta sala. Senyor Benca. Sí, Andrés, pel tema de l'assegurança municipal per a treballadors i autoritats, l'autoritat la tenim, la condició d'autoritat, tots els regidors de la corporació, independentment de que siguem lliberats o no. Per tant, l'assegurança cobrís el mateix espectre a regidors de l'oposició, del govern, cobren o no cobren. Per tant, pues, la cobertura és total i generalista per a tots. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit. Volia seguir preguntant, perquè també ho portava apuntat per el tema de la gravació dels plenos, això, si li va implicar algo a Telehorta, si el que puga estar gravat va fer que no faci falta que estigui a Telehorta gravant-ho, després de tindre un conveni en ells en el que pues, fan certes coses per a l'Ajuntament i hi ha un conveni i per això se'ls paga. Entonces, si això implicarà algo de cara als plenaris, les gravacions. En els decrets, en el 865, així es veu que en la suspensió d'obres d'una perforació d'una empresa que no tenia llicència, que estava perforant en el polígon per a treure aigua. Entonces, el que no sé és que ens expliquen per a què era, si era per a un bombeig, per a incendis, o perquè l'únic que diu l'acta és que se li paralitza perquè està fent una perforació per obtindre aigua en el polígono i que no té llicència. Entonces, si ens poden explicar alguna cosa més respecte al tema este. La 865. Després, en la 842 es parla de la sol·licitud de l'ajuda de Diputació de 48.000 euros, aproximadament, per a portar aigua i sanejament al port. Després d'haver estat parlant en associacions, sé que des de part del govern s'havia comentat que se volien fer aquestes obres com a primera fase dins del projecte que era tan gran i meravellós del port que no se podia fer, que de 10 milions i pico, i que hi ha una part xicoteta que se faria d'ací 2-4 anys, depèn de les versions. Però ara veus que sí que n'hi ha una que s'ha sol·licitat a Diputació 48.000 euros per a dur l'aigua i el sanejament del port. Entonces, també ens explicarem un poc si aquests diners ja està, perquè el que se parlava l'altre eren d'un milió i pico d'euros. I ja està. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Les gravacions del pleno, senyor mestre, vol vostè contestar al respecte? A veure, Telehorta té un conveni amb l'Ajuntament i gràcies a aquest conveni el poble pot veure el plenari per l'antena, per el canal de televisió local. I aquest canal de televisió local és propietat de Telehorta. Per tant, encara que tinguem aquesta actualització d'equipaments, Telehorta va continuar servint per a fer una difusió del plenari a tot el poble. És a dir, l'únic que estem fent és substituir els equipaments que n'havien abans. El funcionament, en principi, ha de ser el mateix. Això sí, podrem també, en un futur no massa llunyà, poder emetre els plenaris també per streaming. Però, així i tot, això no se solapa en el servei que tu estàs donant mitjançant aquesta emissió pública per televisió. I també un altre xicot de detall. Si alguna vegada ens fallarà per algun motiu tècnic la nostra gravació, sempre és important que tu tingues un altre canal per a poder redundar aquesta gravació i no quedar-te sense gravació. Senyor Mateo, sap vostè alguna cosa respecte a la llicència de la perforació? Sí, bueno, respecte a Telehorta, reafirmar el que ha sigut comentat pel meu company i dir, evidentment, que el treball que fa Telehorta no és substituïble per el que nosaltres, d'alguna manera, els mitjans que d'alguna manera volem habilitar així en el nostre plenari. Val?
Respecte al tema de la llicència, dir que tota llicència que puga suposar una perforació per extreure l'aigua dels aqüífers, val, té un tràmit, una llicència i unes autoritzacions per part de Confederació, i nosaltres el que fem com a administració és comprovar si complís el procediment, no? Si no el tenen, automàticament el que nosaltres fem, i si no s'ha demanat la llicència sinó l'Ajuntament, és paralitzar les obres. Val? I respecte a la subvenció que s'havia demanat, pues dir que per part de l'Ajuntament tenien la possibilitat de destinar uns ingressos que tenien previstos per al tema de portar l'aigua al sanejament a lo que era el port. No és una subvenció que vinga de la Diputació, sinó que és una convocatòria i unes bases que va traure la Conselleria. Crec que el pressupost màxim que se podia aportar per la subvenció està al voltant dels 50.000 euros. Nosaltres, per intentar ja començar a fer i que la gent veja que hi ha, que la intenció d'aquest govern sí que és portar l'aigua i el sanejament al port, és la mesura que puguen inclús participar de possibles subvencions, pues participar per a fer que aquesta realitat siga realment el més ràpida possible. I és per el que se va plantejar fer ja una primera fase, el que hem presentat de la Conselleria, i per el que estem d'alguna manera esperant, suposem que per ací, d'ací aproximadament 2 setmanes, tindrem ja la contestació de la, si se subvenciona o no per part de la Generalitat. Moltes gràcies, senyor regidor. Sí. Sí, gràcies. Respecte a Teleorta, una última pregunta. Això suposa que n'hi ha que contratar alguna persona perquè pugui portar el tema de gravacions? I, disculpe, però com havia dit lo de Diputació, Conselleria, jo és que llegint-ho, fica la Diputació Provincial, el BOB de data tal, l'anunci de normes reguladores, això en tenia que era Diputació, lo de l'ajuda, però bueno. Senyor Fuster, gràcies per la seva pregunta. A veure, de la mateixa forma que estaven funcionant, se va a seguir funcionant. Teníem uns equipaments que estaven obsolets, es donaven molts problemes, ens fallen les gravacions, no n'hi havia mans en això, i ara anem a canviar els equipaments. Per tant, tal com funcionàvem, anem a seguir funcionant. Per ara, aclarir-li-ho ja del tot, perquè per si vostè que tinga por de que canviï alguna cosa significativa, no. Se renoven els equipaments, se modernitza la qüestió audiovisual de gravació del plenari, que es va permetre també projectar millor l'administració electrònica, però res més. I per aclarir-li-ho que m'he dit el personal, doncs, qui està gravant fins al moment els plenaris ha sigut un personal de la casa, una persona de la casa, que està formada en la qüestió de so i d'imatge, i ja està, i seguirà fent-ho. Moltes gràcies. Senyora Navarro. Sí, bona nit. Dos qüestions. Una és sobre el decret 876, sobre una transferència de crèdit. Continuem manifestant-li la nostra posició contrària a que diners, i així ho manifestem, i apareixeran actes i continuen actes del Consell Local Agrari, de que partides del Consell Local Agrari, en aquest cas de vora 4.000 euros, es destinen a altres coses que no tinguin que veure en coses que tenen que veure en el Consell Local Agrari. I dels 4.000 euros només destinen vostès 358 euros a inversió de camins. La pregunta és si només és això el que fa falta en el Consell Local Agrari o se podrien destinar alguns més. I si no, podrien haver dedicat aquestes partides a través del pla o del fons de cooperació incondicionat que vostès van utilitzant per allò que volen i nosaltres alimentaran del que vostès decidís que en una volta que l'han aprovat, i ahir tenien vostès vora 300.000 euros per a funcionar. I en quant a les actes de la Junta de Governs, és sobre 2 o 3 actes, però la pregunta és la mateixa, és per què les bosses d'ocupació, les bosses que treuen vostès per a les concurs de places per a noves contratacions, ho traten vostès de forma diferent en una àrea o en una altra. N'hi ha 3 bosses de contratació. Una, per a un tècnic, un treballador social, grup professional A2, oposició lliure. Per a un educador, treball d'educador social, grup professional A2, oposició lliure. Psicòleg, treball de psicòleg, grup professional A1, oposició lliure. I, sin embargo, aquestes 3, A1, A2, les fan a través d'oposició lliure. I aquestes 2... Una és
tècnic de participació, grup professional a un o igual que l'altre, per concurs o oposició amb entrevista. Per què canvien vostès? Per què uns le fan d'una manera i altres d'altra? O... Pàgina 10. El treball d'auxiliar de biblioteca, grup professional C2, concurs o oposició en entrevista. La pregunta és per què per a uns treballs vostès utilitzen l'oposició lliure i per a altres el concurs o oposició en entrevista en tot de subjectivitat que pugui tindre o no la entrevista entre si. Però per què modifiquen vostès per a uns una i per a altres altres? Aquesta seria la pregunta. Moltes gràcies, senyor regidor. A repetir vostè la paraula a vostès i gira com de ser vegades. Vostès, que no són nosaltres, no modifiquem ni diguem res. Això se fa en una mesa de negociació, que és el que vam fer nosaltres quan entrarem a ser governat, que vam dir que nosaltres no anàvem a entrar en bolses ni anàvem a entrar en quin tipus tenia que ser les previses que se demanaren per a contratar una persona, i en una mesa de negociació en la que estan tots convidats, que n'hi ha part de la regidors de l'oposició, que sí que venen a la mesa, són els mateixos tècnics de la casa, els que diuen exactament què requisits requereixen, valga la redundància, eixes persones o eixes contratacions. Nosaltres, els polítics, els tres temes assistentats, no entrem en eixe tema. Per tant, vostès, com diu, no. Nosaltres deixem treballar a el que són els tècnics de la casa i ells decidixen quins són, segons la finalitat de lo que vaig a fer aquesta persona, aquest tècnic, el que necessita i el que requereix. Els tècnics després són supervisats per lo que és la mesa de contratació, estan representant tots els sindicats de la casa i després tots al 100% decidixen si és correcte o no és correcte. Nosaltres, els polítics, dels que estem així en el govern, només que assistís jo a aquestes reunions, i jo no vote, i alguns regidors que estan haciendo oposició també estan i no voten. Per tant, no són nosaltres, sinó és la casa, els tècnics, que més entenen realment, nosaltres estem de passo, nosaltres som polítics, són els de la casa, els tècnics, els que decidissin què és el que necessiten per a aquest puesto, i després corroborat per el que són els sindicats. Vol dir vostè que és el tècnic de l'àrea corresponent el que proposa el tipus de concurs que ha de plantejar-se. És a dir, que si jo vaig ara a l'àrea d'educació o de participació o de la que siga, me van a dir que són ells els que han proposat aquest tipus de concurs i que no ha sigut el govern? Si és una pregunta, li contesto. Sí, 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 és una pregunta. I és una pregunta en conjunt en ells, en els tècnics, i la secretària, l'entrenadora, la de personal, sí. La proposta del tipus la porten ells? La proposta la duen entre tots, sí, senyor. Els polítics no, és el que li puc contestar. Els polítics no. No, els polítics no, senyor Navarro, què vol que li diga? Si vostè me diu, el senyor Pepito ha proposat que per això siga, doncs mire, jo parli amb Pepito, me va dir que no, no ho sé. Els polítics no, com vostè estava dient antes en el seu al·legat, vostès. Nosaltres no, són els tècnics, són els sindicats i són la intervenció de la casa o la secretaria o recursos humans els que participen en aquest tipus de coses. Al igual que quan fan el concurs, els polítics no estem per res, ni estem ni per a opinar ni per a res, però ja fa temps, eh? Des que estem nosaltres, per lo menos. I crec que en l'antic equip de govern exactament igual. Per preguntar-li una qüestió, per a... Després... Vol dir que per al cas del psicòleg o de... Això no és un xuit, senyor Navarro. Què vol que li diga? És que més clar no li ho puc dir. És que això no és un xuit. Per ahir vostè el xutxo, jo sí, el que estic seguint interrogat. Li acabé de contestar, senyor Navarro, si vol fer una pregunta... És a dir, si vol fer una pregunta exacta, en nom, apellidos, me'l diu i jo li conteste. Però si vostè generalitza, jo li conteste a vostè generalitzant també, senyor Navarro. Jo no generalitzo, jo dic que el govern ha presentat això. Jo també li ho conteste exactament igual. Parlarem amb els tècnics, a veure qui l'ha proposat. Després vostè està comentant, altra vegada, el que és la... Li ho dic igual que vostè comenta. Sempre diré que les transferències de crèdit no estic d'acord en el tema de lo que és l'agricultura, que se passen... Jo tornaré a repetir per enèsima vegada que eixa partida pressupostària que se fa la transferència des d'agricultura a altres llocs és... d'una persona que és administrativa, que està en aquest lloc com a administrativa, que no està fent la funció, doncs si són 35.000 euros i aquests diners, vostè el que està dient és gastem-los en agricultura. I jo li dic no. Això és diners de personal i se'n va pagar a tres despeses, les que creguem nosaltres convenient, perquè el personal que hi ha en agricultura és el suficient com per a dur el que és el tema d'agricultura.
vostè li pot aparèixer millor, li pot aparèixer pitjor, però jo li conteste exactament el mateix que li contestaré sempre. I aquests diners no són d'una partida pressupostària ad hoc, que se diu, per agricultura se van a ficar 150.000 euros i en personal 200.000, i resulta que dels 150.000 vostè va passant, no. I aquests diners són de personal. I no els anem a gastar per d'ahir, els anem a gastar pel que aquest equip de govern crega convenient, en altres coses molt importants que hi ha en el poble, senyor Navarro. Som els que estem governant i estem mirant realment on fan faltes diners. I si és la resposta que jo li dono. Moltes gràcies. Senyor Simeón, sí? No, seria també convenient que l'explicara el senyor Cuenca, perquè s'ha fet una afirmació de que comptem amb 350.000 euros del Fons de Cooperació Incondicional, cosa que no és correcta. El Fons de Cooperació Generalitat Diputació, per deixar clar què ha passat amb els 359.000 euros. El Fons de Cooperació se compta en ells, però ja anuncio que se'ls anem a gastar. Ho digui el mateix dia que ens el van designar. Fem un pla d'estabilitat, no podien gastar-se-lo perquè la regla de gasto ho impedia, però si fa falta gastar-se-lo en coses per al poble, se'l gastarem sense ningú problema. De fet, ja se l'han gastat en algunes coses. I si puc apurar-lo, l'apurarem, ho tinc claríssim. Però, ojo, no estem gastant-lo en banalitats. No estem llevant de l'agricultura 30 o 4 o 5.000 euros per a gastar-se les altres tonteries, perquè el bonico és vindre a dir, no, és que vostè no crea l'agricultura, se gasta el diner del Consejo Local Agrario en altres coses. Doncs, escolta, em pintaran un pas de peatón segurament, que serà tan important. No dic més, tan important. Per tant, la capacitat del govern en un pressupost com el que tenim és això, xorren els recursos que tenim disponibles, ni més ni menys. Per tant, dir que vostè se gasta el diner en esto, se gasta en l'altre, me pareix trivial. Llavors ja hem aplicat un punt que aquestes coses la gent ho supera. Els diners del poble no se malbaraten, se gasten el que se creu. El govern té una idea, l'oposició pot tindre una altra, però no estem gastant-se diners de llavors del Consell Agrari d'una persona que li sobren en coses que no són transcendents. Que passa que, bueno, si entrem en aquest debat, doncs no acabem. I si el fos incondicional, se'l gastarem si ens fa falta per acabar l'any. Ho tinc claríssim. Però claríssim. I tornarem a fer un pla pressupostari per a l'any que ve. Claro que sí. Però és que no se'm està gastant en coets, en festes i en verbenes. Estem gastant en material, en obres, en infraestructures, en mil coses que són necessàries. Qui vulgui que ho entenga i el que no, pues ja sap. Mira. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Senyor Simeón. Bona nit. Moltes gràcies, senyor alcalde. A veure, és el tema de les actes. En l'acte del 14 de juliol he vist que vostès han continuat pues, a final de legislatura des de lo que són el servei del SAMU. Pues, mos comentaren que estaven en condicions infrahumanes. Supongo que vostè ho va veure també, per això ha continuat en la llavor que començàrem. Per a buscar-los una ubicació diferent, perquè la veritat és que el país de si ja no ho saben, però vostès, supon que Trini també haurà anat a veure-los i l'espai que tenen per a lo que és estar vivint ahir les 24 hores del dia, pues era un espai molt lamentable, la veritat, en poques condicions per a viure, i estan molts anys ahir, la veritat és que no sé com han aguantat tant de temps ahir. Entonces, he vist que vostès han trobat un espai nou per a habilitar-los la base, acorde també a les exigències, perquè també pues, l'ambulància ha d'estar orientada perquè puguin eixir el més ràpidament possible, perquè un minut de tard o prompte pot salvar una vida. Entonces, supon que hauran trobat aquest espai que els ha agradat al SAMU. La meva pregunta simplement és, estos 38.000 euros... la Conselleria de Sanitat va ajudar-nos a rehabilitar-lo o són directament del pressupost municipal, simplement pues, per saber. Això per un costat. Després, en l'acte del 24 de juliol, he vist en el tema de la regularització de preus en base a l'IPC del Servei de Neteja d'Edificis. La meva pregunta és, portem molt de temps en precari, si ja tenen més o menys prevista quan serà la licitació d'aquest servei. Després, una altra, que és el 28 de juliol, referent al tema de les actuacions que li se demana a la gent urbanitzadora del Silvestre, pues, se mos deia que
per part d'algun regidor del govern de que no volien cobrar-li i ser milió d'euros a l'agent urbanitzador d'adelantat. La meva pregunta és, després de dos anys, quants diners li han cobrat a l'agent urbanitzador, si tenen algun dato. I, per últim, un problema que n'hi hagi en la Rambla, en base a un decret de juliol, un perill que n'hi ha ahir en el cantó de lo que és el carrer del Patí i la Rambla, en unes valles que estan separades, la gent passa per baix igual, si passa per damunt de la cera, que està la cera oberta, o sigui, n'hi ha un problema i la veritat, molts veïns de l'alrededor pues, tenen que anar directament per l'altra banda i cruzar. Se sap més o menys quan se va poder arreglar això o si se pot habilitar d'alguna manera per a que no estigui aquest perill per ahir. Res més. Moltes gràcies. Senyor Mateo, té tres preguntes per respondre. Sí. Moltes gràcies. Respecte al tema de la licitació del servei de neteja, pues, evidentment, com se sap, així, també ha coincidit en el tema de la jubilació de la persona que era el responsable, el tècnic responsable en el servei, en la nova incorporació. Estem parlant de que la persona que va aprovar l'oposició se va incorporar, si no recorde mal, en febrer o març. Ja no... I, evidentment, pues, s'ha trobat en estos mesos en una tasca prou important per al tema de... assolir tota la informació que tenim en el servei. Sí que és de veres que és una prioritat per part d'aquest regidor el que puguem d'alguna manera regularitzar aquest contracte com altres que tenim en una situació de precari i sí que se va fer una planificació i aquest contracte serà un dels que se va apostar per donar-li la màxima prioritat dins del servei. Val? Respecte del Silvestre, pues, evidentment no sé exactament quan s'ha cobrat. Crec que s'havia comunicat a la Diputació per a que se poguera procedir a l'embarg en el cònter i és de veres que crec que se va cobrar 600 o 1.000 euros, no va arribar a més. El problema està no en el que he cobrat, sinó que, clar, quan hem arribat l'empresa pues, se va declarar en concurs d'acreditadors i, evidentment, el problema està que varen perdre, d'alguna manera, el plaç anterior, no?, en la que nosaltres consideràvem que era quan se tenia que haver demanat, que no hi havia aquesta situació per part de l'empresa i l'empresa, si s'haguera comunicat a la Diputació, pues en aquests moments l'Ajuntament tindria 1 milió d'euros més. Això va ser en el temps en el que el Partit Popular governava sí, en este Ajuntament. I respecte al tema de la situació de la polèmica que tenim en la Rambla, concretament en la situació de l'estanc, pues, evidentment s'ha comentat des de l'oficina tècnica. Entenem que sí que de veres que hi ha una situació de perill, però estem una vegada més en una situació en la que és una propietat privada, s'ha parlat en alguns dels veïns i inicialment per part de la comunitat no hi ha voluntat d'intentar arreglar. Clar. Se trobem que iniciar una altra vegada el procediment per a tindre l'autorització per a actuar en una propietat privada, pues el mecanisme pues, s'allarga en el temps. Però sí, som coneixedors de la situació que s'està produint. Moltes gràcies, senyor regidor. Faltava l'altra pregunta que vostè deia del SAMU i aprofite per a informar també a la població, que és molt important i damunt hi ha un revolt perquè li vaig dir la ubicació. El SAMU era tan senzill com des de l'època... Avui mateix està parlant amb una regidora de quan estava el Partit Socialista, quan estava Baixabli, i està parlant amb la regidora que duia el tema de sanitat i media que en la seva època ja estaven amenaçant. Amenaçant significa que el SAMU estava dient que ja està bé, que el lloc on estava, com molt bé estava dient vostè, estava insalubre i que tenien que canviar-lo. En aquest moment de la pel·lícula se fica per el mig Picassent, i Picassent diu, si no el doneu vosaltres el local, nosaltres el donarem. Entonces nosaltres teníem ahí la dicotomia de dir, bueno, pues, si se l'emporta Picassent, si ja es queda sense SAMU, en el que vostès ja s'imaginen el que podia passar, si passarà alguna cosa, la culpa era nostra, perquè s'havien emportat el SAMU Picassent, entonces nosaltres decidim fer un esforç en el que vostè estava dient dels diners, i dir, pues, anem a condicionar un baix que tenim en el que és la Vega. En les finques de la Vega sabeu que l'Ajuntament té allí uns baixos, i entonces anem a condicionar aquest baix, que se va fer una obra allí, per aquest valor que vostè diu, i entonces se va condicionar per a que el SAMU es trasllade de conforme està ara allí. N'hi havia un poc de revolt, i jo aprofite ara que estic
davant de... estic parlant per a tot el poble, aprofite per a dir de que no tinguin ninguna preocupació, que allò no és un lloc per a que vagi la gent a hospitalitzar, no? ni a cura, és sols un lloc per a que el metge, el conductor i l'enfermera o l'enfermer o la metge puguen dormir i descansar, i quan hi ha un avís del SAMU, pues se n'apugen a la furgoneta i se'n van, inclús sin encendre la sirena, perquè fins que no arriben a la carretera, per normativa no encenen la sirena. També era un moment que volia aprofitar per a dir-ho. Entonces, el SAMU a partir d'ara anirà en la finca de la Vega, al final de la que és l'avinguda d'Alacant, arribant quasi a lo que és la fàbrica de la pell, allí en un baix, i on estarà més còmodos, estarà més salubre, i pues, lo que jo dic, no hi ha mà que por bien no venga, el veïnat tindrà allí un metge allí baix, si alguna vega el necessita. Moltes gràcies. Passem ja a les intervencions, passem ja al plenari. El segon és el tractat i debatre. 3.1, modificació del pla econòmic financer per incloure les inversions previstes dins subvenció Diputació de València i IFS 2017. Senyora interventora. Con ocasión de la propuesta de destino de la subvención del IFS del 2017, uno de los requisitos era, en el caso de que se incumpliera uno de los requisitos que se establecían en las bases reguladoras, en nuestro caso, puesto que incumplimos el periodo medio de pago, se necesita la aprobación del plan económico financiero que recoja cómo afecta estas inversiones a nuestra situación. Y puesto que nosotros ya aprobamos un plan económico financiero en el pleno de mes de junio, lo que se propone ahora es modificar ese plan económico, incluyendo estas inversiones ahora se proponen para su financiación con el IFS. Y, por tanto, en nuestro caso, y puesto que se tratan de inversiones íntegramente financiadas con la subvención, no hay ninguna aportación municipal, no afecta al cálculo de las magnitudes de la regla de gasto, de la estabilidad presupuestaria y del límite de deuda, y, por tanto, no hace falta introducir medidas adicionales a las que ya se contemplaban en la aprobación del plan de junio. Y solamente es hacerse constar de esa dicha circunstancia y enviar la modificación de ese plan sin la introducción de nuevas medidas, dar conocimiento a la Diputación. Muchas gracias, señora interventora. Señor regidor, ¿vol vostè explicar algo al respecte? ¿Alguna pregunta? No ho dic per si vostè vol explicar, i si n'aprofitem les preguntes per si vostè ho deixa aclarit. Que faci la intervenció, a lo millor li despeja a vostè el dubte. Bé, el que se tracta és que la Diputació de València, dins del seu... de la seva forma que té d'actuar en el nou govern progressista, el que fa és dedicar part dels remanents de tesoreria que té a repartir-los de forma equitativa a tots els ajuntaments de la província de València. I en comptes de repartir-los en una finalitat finalista específica, el que fa és que cada poble o cada ajuntament decideix gastar-se els seus diners en allò que creu convenient i que estime més oportú. Com que és una subvenció que ve, t'apuja el pressupost d'ingressos i tu el destines a gastar-te-ho, pràcticament no altera cap circumstància econòmica d'aquest ajuntament. L'únic que ha de fer és passar-ho pel ple, donar-ho a coneixement a tota la corporació i comunicar-ho a la Diputació de València en què s'anem a gastar els diners i que tot el plenari és sabedor d'aquesta circumstància. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Sí? Sí. És una pregunta i, de passo, que aprofito aquí de govern per a informar al poble en base a què volen vostès sol·licitar aquesta ajuda, aquesta subvenció, aquest remanent de la tesoreria de la Diputació. I és que per a què van a gastar 13.942 euros en la rehabilitació de l'edifici Venta Sant Roc per a la tècnica municipal? Què va suposar això per als veïns de Silla? I també en què van a gastar vostès 74.539 en 54 euros en la reforma de l'edifici central de l'Ajuntament, que m'imagino que serà el derrumbe, no?, de part de l'Ajuntament a terra i reubicar a tota la gent que deixen sense oficina. Pues que ho expliquem vostès i així el poble que estigui informat de per què demanen vostès subvencions i en què s'ho van a gastar.
perquè estem parlant d'unes quantitats que entre les dues sumen 90.000 euros. I 90.000 euros jo crec que ja més que seria una quantitat més que suficient per a que haverà posat en marxa la maquinària el senyor Salvamestre i haverà fet una consulta per a veure si el poble vol gastar-se aquests diners en tirar mig ajuntament a terra i descentralitzar. Molt bé, moltes gràcies. Senyor regidor, senyor Josep Melero. Explicar-li que nosaltres no demanem aquesta subvenció. Aquesta subvenció ve per la liquidació del pressupost de la Diputació, que en cas de ser positiu, com és en el cas del 2016, pues, se fa un repartiment entre tres pobles exactament igual que se fa en el PPOS. I així ja en aquest cas li van... Bueno, exactament igual, no, un poc menys, perquè apareixen pedanies de València i se prima pobles de menys de 5.000 habitants. El cas, que així ja li van tocar, si no m'equivoco, 113.000 euros. D'aquests 113.000 euros, vostès tenen així la relació d'inversions que se van a fer. Per què la venda de Sant Roc i què suposa per al poble? Doncs la venda de Sant Roc és un edifici valuós en el qual en el seu dia, en el Plan Zapatero, se van gastar molts diners i que, com vostè sap i tot el poble pot apreciar, està infrautilitzat. Tan infrautilitzat que està tancat. És a dir, a hores d'ara, excepte algunes persones que el demanen per a fer alguna poda i alguna associació que l'utilitza ara mateix, com l'Escola de Teatre i la Vela Llatina, l'edifici, el 95% del temps, està tancat i no està a disposició del públic. I jo crec que una de les coses que este govern se va plantejar quan va entrar és que totes aquestes obres que se van posar en el Plan Zapatero, parlem dels casals, parlem de la venda de Sant Roc també, s'obriren a algun ús del qual el poble se'n poguera aprofitar. Estos 13.000 euros només que fan que acondicionar la venda de Sant Roc en algunes de les coses que en aquell moment no se van fer, com per exemple enganxar la llum correctament, que ara no està. La llum que n'hi ha s'enganxa a un palo directament d'Iberdrola d'una manera molt precària i no és correcte que un edifici municipal continuï donant aquesta imatge. No? Després, una volta tinguem acondicionat l'edifici, decidirem l'ús, però que serà un ús en el qual la gent podrà utilitzar l'edifici, gaudir d'ell, la majoria del temps. I respecte de 74.000 euros que me preguntava, efectivament, estos 74.000 euros formen part de complementària de 130.000 euros que se van a destinar no solament a tirar una part de l'Ajuntament que no complís absolutament ningú dels requisits que les lleis actuals marquen per a l'accessibilitat d'edificis, i que probablement el fet d'intentar simplement adaptar-los en una obra pues bueno, que ja se va fer en els anys 70 i no complís pràcticament ningú dels nous requeriments de les edificacions modernes, pues, ja sap que aquesta discussió s'ha produït així i nosaltres decidirem que després d'un ample debat que ha tingut este poble al llarg del temps, començant per l'últim alcalde de la dictadura fins a Foro Ciutadà de fa poc de temps i amb un ample consens per part de tots els partits polítics que han passat per aquest ajuntament, el millor era traure la Torre Musulmana a la vista, crear un gran espai públic també per a que el públic poguera disfrutar i, com vostè convindrà, el que no podem tindre és l'estat en el que actualment tenim la banda de baix de l'Ajuntament, total i absolutament desaprofitada, que també és una conseqüència d'un altre Plan Zapatero, com és la construcció de la nova caserna de la policia local, que va deixar la policia local en unes instal·lacions dignes, però al mateix temps l'Ajuntament, diguem, l'edifici històric de l'Ajuntament, en una situació que des del nostre punt de vista no deu d'estar, diguem, l'edifici noble, on està l'activitat política d'un ajuntament i d'atenció prioritària i primària al públic. El que pretenem és, una volta despejem aquest espai públic per al gaudi del poble,
a condicionar aquesta banda de baix per a donar-li també un ús que en el seu moment també decidirem. I al mateix temps també a condicionar la banda de dalt perquè se crearan nous espais per a despatxos, per a sala de juntes, i crec que vostè és plenament conscient de que la sala de juntes que té aquest ajuntament és una sala de juntes que jo la qualificaria com indigna. Vostè sap perfectament la situació en la que tenim que fer les juntes de les comissions informatives quan estem tots els regidors en eixe despatx. Vostè considera que això en el segle XXI un ajuntament modern que vol servir al seu poble pot desenvolupar la seva activitat normal i corrent en una sala com eixa? Però nosaltres considerem que no. I nosaltres considerem que com totes les coses en esta vida, com fan les persones sense casa, esta casa també necessita una llava de cara i una reforma. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Intervenció, senyor regidor? Senyor Andrés? Sí, moltes gràcies. Passarem a valorar simplement en què vostès volen decidir gastar aquests diners que no demanen, perquè no és l'important que ho demanen o que no ho demanen, sinó que ho recibeixen. Són diners finalment que provenen dels impostos que paga tot el món i així ja li correspon una part proporcional d'eixe remanent. I ja està. No és l'important. Però si vostès volen fer creure al poble, si vostès volen fer creure al poble que és una prioritat gastar-se 130.000 euros en tirar a terra part de l'Ajuntament, jo li dic al poble que aquests senyors de l'equip de govern el que estan és enganyant-los, perquè això no és una prioritat, senyor Melero. Això seria un capritxo. Vostè així, en una de les vegades que jo li pregunte per què vol tirar l'Ajuntament, me contesta perquè és un emblema franquista, va contestar així en un plenari. Vostè se creu que perquè va ser construït en època de Franco n'hi ha que tirar tots els edificis del poble? Doncs comença. Comença. Comença perquè este poble, vostè tindrà que tirar a terra més del 50% dels edificis d'aquest poble. Comença, si s'atrevís. No es quede, no es quede a l'1. Seguisca l'1, al 2, al 3, al 4. Seguisca. Si vostè pensa que a tot allò que no se li dona la utilitat que vostè pensa que se li tenia que donar, se té que enderrocar, pues també comença a tirar a terra tots els edificis que vostè pensa que no se deurien d'estar fent i les activitats en els edificis. Això no se trata de lo que vostè pense. I en temes tan importants, fiquen aquesta maquinària de participació ciutadana que diuen que són punters en allò, no? Facin les consultes ciutadanes que siguin necessàries. Si vostès tiren a terra l'edifici municipal o part d'ell, formarà part del continuat derroche mal aprofitat de les obres que vostès venen fent des de principi de legislatura, com és el tema de la plaça. Exemple clar de posar quatre maceters llevant més de 30 llocs d'aparcament i deixar un adoquinat inestable, perillós, antic, vell, puntiagut, que és el que vostè ha fet ahir. Llevar més de 30 llocs d'aparcament així, llevar 30 llocs d'aparcament en el carrer Sant Rafael i vostè segueixen continuant. En edificis que se li pot donar un aprofitament, com baix el seu punt de vista això està fet en època de Franco, doncs anem a tirar-lo a terra. Ja està. Ja està. I això és el capritxo d'ara d'aquest equip de govern, en aquest cas, pel que pareix, vostè és el que porta la punta de llança, o Compromís porta la punta de llança en aquesta proposta. No? I així, pues, vostè diu que el millor per al poble és traure la torre musulmana. Pues, no la deixi allí dins, traga-la fora, traga-la a la plaça del Mercat Vell. Per què no ho fem així? Per què no ho fem així? Jo, mire, jo per al meu poble tinc altres prioritats que les de gastar-me 134.000 euros en anar tirant els edificis aquells que jo crega que són d'una època o altra. Per al poble jo crec que se mereix
altres prioritats, com pugui ser, per exemple, el que estava dient el senyor Navarro. Perquè si volen parlar d'infrahumanos, vaig anar a veure part dels camins del terme en quina situació estan. Que vostè en el seu cotxe no passaria per allí. Vostè en el seu cotxe no passaria per allí. Les furgones els venen justets. Els camions els ve prou justet. Per allí passa molta gent passejant i ho veu. Això sí que ho veu. Molta gent que passa passejant per el terme de Silla veu els camins conforme estan. Però vostè marca la prioritat, que és tirar a terra l'edifici municipal en l'hora d'arreglar tot allò que està intransitable en el nostre municipi. I no són, dic els camins rurals per no dir-li molts més llocs del nostre municipi. I esperant, perquè tinc alguna cosa més que dir-li per a posicionar el nostre sentit del vot, esperaré la seva contestació en el pròxim torn. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies. El que veiem en este punt és que tots els diners que se van a gastar pràcticament, el 85%, que se dona des de Diputació, se va a gastar en el que és la reforma, en tirar avall l'edifici de l'Ajuntament per a traure la torre i poder gastar-ho en fer això. I el que implica, perquè són el que és l'arribo d'aquesta part de 74.000 euros, més és que acaba de dir de 130.000, però també són els 13.900 d'enviar al personal tècnic a la venda Sant Roc perquè n'hi ha que reubicar a més gent. Per tant, encara hi haurà més diners, perquè tota aquesta obra el que va fer és que tindré que reubicar al personal, desplaçar mobles, mobiliari nou que n'hi haurà segur que ficar-ne, i tot això és un cost gran. Això, jo l'únic que sí que puc dir, coses que tenen a favor, que tinc que dir que m'agraden com estan fent-ho esta vegada, cosa que no han fet en altres, és que pareix que ho van a fer tota la vegada, no? Fase 1, fase 2, fase 3. Tenim uns diners, ara en demanem uns altres, i l'obra va tota la vegada. Això estic a favor, me pareix perfecte que se faci una obra i s'intenta acabar. El que passa és que pense que no és el moment. No parem de sentir que encara se van millorant, que se van fent coses, però no n'hi ha diners, que no n'hi ha diners per fer tot el que se vol fer perquè n'hi ha encara moltes necessitats. Pues, si n'hi ha moltes necessitats, pense que no és prioritari fer aquesta obra ara. No dic que estigui en contra d'ella, però potser no és el moment ara de fer-la. Que quan la tinguin que fer, que ho facin com estan dient ara, tota la vega, perfecte, perquè has començat, doncs ha passat com les altres coses, es comencem els casals, es deixem a mitges, es comencem a això, se queda a mitges, i això és el pitjor que podem fer. Fem un edifici, l'acabem, el fiquem en ús i que tot el poble pugui disfrutar-lo. En això estaré d'acord, però en el demés pense que no. Pense que no és el moment ara de tirar avant aquesta obra. I així doncs, tots els diners, menys comprar uns programes informàtics de 5.700 euros, que bueno, m'imagino que seran necessaris pel departament tècnic per a poder el tema dels pressupostos i llicències. I un altre punt que ara també sí que m'agradaria que me poguessin aclarir, que és la de restauració dels murs del túnel en el que és la Guàrdia Civil, de 8.400 euros. Això és un punt que jo vaig preguntar diverses vegades què passava, em van explicar que hi havia unes cates, perdona, que havien ficat uns testics per a veure si això evolucionava, si les guites anaven a més i quina implicava, quina reparació s'anava a fer. Veig una reparació de 8.400 euros, me pareix que no és molt gran, per tant, entenc que la reparació no és molt gran la que n'hi ha que fer. Entonces, aprofitant aquest punt, si me poden aclarir què és el que van a fer, pues ho agrairia. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, no estem davant d'una modificació del pla econòmic financer, sinó que estem davant de l'aprovació d'una sèrie de partides a les quals el govern decideix invertir en un lloc o en un altre. Quin és el problema? El problema és que, bueno, l'avantatge d'aquest punt és que, gràcies a Déu, podem parlar de l'obra de l'Ajuntament, perquè si no, no podríem parlar en aquest plenari. I, igual que altres obres, vostès estan fent en altres partides i passen, o no passen, o no informen, o no diuen res a la resta, però, bueno, d'esta almenys podem parlar. Vostès estan descentralitzant l'Ajuntament, ubicant-lo a la mesura que vostès volen, igual que feren el govern anterior. Quin és el problema? Que segurament el govern que vinga, com vostès o com este govern no ha consensuat res en la resta, a la millor arriba i el que està fet torna a desfer-se i torna a començar. Aquest és el problema d'aquest municipi i és el problema d'aquest Ajuntament. Que cada govern que arriba
parla de fer el poble en conjunt, de que les coses que se facen duren per a molts anys, però quan arribem, cada bufa la seua i després el que va darrere desfà i torna a començar. I això és el que estem veient ara, sí. Vostès estan descentralitzant una part de l'Ajuntament, la portaran a un lloc, la portaran a l'altre, gasta immobiliari, ja se l'han dit, i totes aquestes coses. Això és important? Doncs és important per a vostès. A lo millor per a la resta o per a altres ciutadans no és el prioritari. Quina és la partida escandalosa que nosaltres, i per això votarem que no? La partida de 74.000 euros. És veritat que de la partida de 113.000 que arriba al municipi, el 66% lo dediquen vostès a la segona fase, que no estarà acabada, senyor Juan, no estarà acabada, a la segona fase de derrumbe, rehabilitació i no sé què història passarà després de l'antic edifici de l'Ajuntament. I dic que podem parlar ara perquè este plenari, per unanimitat, fa uns anys, va aprovar que els 130.000 euros que vostès han decidit per a derrumbar l'Ajuntament, este plenari per unanimitat, i ho dic en la comissió informativa, i aquí l'ha escoltat, li hem dit, va aprovar per unanimitat que aquests diners es destinaren a l'accessibilitat, 130.000 euros, per a fer accessible aquest edifici. Això va ser el que per unanimitat es va aprovar en aquest plenari. Governava el PP. I la veritat que entre tots els grups de l'oposició obligaren a modificar unes partides i entre altres esta. Vostès arribaren, deixaren la partida, perquè ja venia d'abans, però modificaren el projecte. Deixaren el nom, però el que era accessibilitat ho canviaren el derrumbe perquè hi havia que traure fora la torre. Perfecte. És un projecte, una decisió de govern i endavant. Quin és el problema? El problema és que ara venen després en una altra partida de vora 75.000 euros perquè hem de fer la residència de l'alcaldia. Allò se destrossa, trossem el tros, deixem una mica que isca fora la torre, però en què convertim la resta? Vostès van a decidir en aquesta partida, 75.000 euros, en convertir el que queda de l'edifici en la residència de l'alcaldia. D'este i del que vinga darrere, si continua ahí. No estaré dedicat a altra cosa. No diguen vostès que allí va la sala de junta, no sé què història, no sé què despatxos. No va anar res. És més, quan parlem de 75.000 euros per a fer no sé què, continuarem en un edifici en el qual s'haurem gastat 205.000 euros per a que continuï seguint inaccessible. És a dir, que una persona en una minusvalia no podrà pujar perquè no serà accessible. I el projecte originari que este plenari va aprovar d'invertir en aquesta casa era que fos accessible. Doncs haurem gastat 205.000 euros i continuarà seguint inaccessible. Senyor Juan, per això continuaran obres immobiliaris per a després. Nosaltres, la nostra proposta és més fàcil. Agarren vostès els 130.000 euros que ja tenen aprovats per a derribar i derriben-lo tot. Tot. Ja li buscarem un despatx a l'alcalde o a l'alcaldia que tinga l'empaque que ha de tindre i traguem la torre fora com toca. Fem la plaça gran, oberta i sense problemes. Però no tornarem a gastar-nos altres 75.000 i després altres 50 o 60 o 100, vete a saber, per a tindre allí només el despatx de l'alcalde, la recepció de l'alcaldia i una sala d'espera. Per això no fa falta gastar-se tant diners. Derribem-lo. Nosaltres ja si l'apostem i s'estalvien pasta, s'estalvien diners. I aquests 74.000 li dediquem a altra cosa. Fora tot l'edifici. Obrim la plaça, una gràcies, plaça gran, regidor. Oberta i tranquil·la. Però este despilfarro no. Vol acabar vostè, senyor Melero? Sí. Vol acabar vostè la intervenció? Sí, sí, ja ho sé. No, va participar a vostè. Si acaba el senyor Melero, parla vostè. Sí. L'obra de l'Ajuntament on està l'alcaldia, que pareix que siga la Casa Blanca, conforme estava definint el senyor Navarro, pues no ho és tant. I a més, jo no sé si vostès ho saben, però ja us heu dit públicament, i si l'Ajuntament no es pot tirar de terra, també està protegit. És del segle XIX. O és que així ara mos han de la febre per tirar les coses i ja està. No? Se tiren les coses que poden tirar. El de traure la torre musulmana i a la plaça del Mercat Vell és una idea molt original. Senyor Andrés, molt original, de veres. A mi no s'havia ocorrit.
Que és un edifici de mil anys i treure-lo com si fos això, doncs, no sé, podem anar al Coliseu i ficar-lo en Nàpols, així no ve que amb el Vesúvio també. No sé, una sèrie d'històries i de xorrades que costen molt. Mira, un poble civilitzat i una societat que estima el seu patrimoni fa dues coses, el protegís i el fa visitable i manifest. Perquè, a més, de ser una obligació cultural, és una oportunitat turística. Si la torre està amagada ahir per diversos edificis, i només que n'hi ha un que es pot tirar, un, que és este que tenim darrere, la solució és tirar-lo i ficar-lo en valor. Critiquen la plaça perquè se va taparcar més. Pues mire, cada vegada hi ha més gent que diu el contrari que vostè. No, claro, pues entonces per això vostè, d'ací dos anys, tindrà majoria absoluta, perquè tot el poble està en contra del que fem. Claro, segurament, val? Segurament, ja ho veurem, sí. La plaça s'imbrica en això d'ací darrere. El pati de les Monges, en la plaça del Mercat Vell i en l'avinguda nova que s'ha fet en Sant Rafael. I si a vostè no li agrada, doncs ho sé molt. Però a nosaltres que l'hem fet ens agrada i molt. I la gent ens ho diu. Serà que la gent que li ho diu a vostè és diferent de la nostra? Comprenc. I puc respectar-ho. Però la gent està contenta del model de poble. Menys vehicles i més persones. Més espai per a les persones. I això és el model que tenim. Descentralitzar serveis. A veure, vostè sap per què el patrimoni en la ciutat de València està encara en marxa? Perquè les administracions públiques ocupen els palaus. Es compren, es rehabiliten i es fiquen en valor. Si això no passara, no tindríem ni el Palau de l'Almirant, ni el Palau d'Escalatrava, ni el Palau de ningú. Claro, per què? Perquè la Generalitat, l'Ajuntament de València, ocupa aquests espais i es fa públics. I es preserva i es conserva. La venda de Sant Roc, si no intervenim allí, no farem res. Se'n va a l'oficina tècnica, és de veres. Però l'oficina tècnica, la gent que és usuària, normalment són els que venen en cotxe i són els que ara estan molestos perquè no poden aparcar a la plaça. Constructors, gent d'obres, gent que s'edica a aquest tema. Allí, a la venda de Sant Roc, tenen per aparcar un lloc molt, molt ample. Sí, sí, tenen que passar per dins del poble. Critiqué l'administració electrònica moderna. Doncs això és el que anem. Això és el que anem. Això és més democràcia, més transparència i més estalvi econòmic. L'administració conforme la tenim concebida ara. I la tenim que fer perquè la llei ens obliga. Ens obliga de manera total i absoluta. Per tant, no els agrada el model de poble, són despilfarros. Pues molt bé, és la seva opinió. Però el poble que estem fent ara és el poble que és nou que estem així volem. Si s'equivoquem, d'ací dos anys ho pagarem. Però hi ha dues condicions que no s'oblida ningú de l'oposició que estem complint. Primera, no s'estan començant obres sense acabar-ho les altres. No s'està deixant res per fer. I segon, no estem emprenyant diners que no tenim. Estem seguint-nos a lo que tenim, única i exclusivament. I clar que sí que es poden faltar camins rurals i es poden fer mil coses més, evidentment, en diners torrons. Però l'art de governar significa tindre recursos que tens i fer-los disponibles quan toca. I crec que a l'oposició ningú va donar lliçons a este govern. I la situació seguirà sent difícil. No ara, durant molt de temps. Però este govern ha aplicat criteris, ha aplicat crisma i ha aplicat un sentit de responsabilitat que fins fa molt de temps no estava. Per tant, no s'està fent res que no se pugui pagar, no s'està acabant res sense acabar altres obres i estem actuant en responsabilitat. I si a algú no li agrada este model de poble, pues no passa res, que presenti el seu, que el manifesti públicament i que la gent tria, ni més ni menys. Perquè res de lo que estem fent ara hem dit que anàvem a fer-ho. El nostre pacte de govern se basa en això. No hem anat ni més junt ni més prop. Per tant, no diem que estem enganyant, estem despilfarrant, no és cert. No és cert. Podem tindre diferents punts de vista sobre la visió del poble. Podem tindre diferents punts de vista sobre contactar l'entorn. Però aquest govern està seguint honest en el que va prometre i el que està fent. I la primera regla és no deixar el poble més endeudant, sinó al revés. Sinó que el que vulgui criticar aquestes coses, pues ja té feina, perquè la gent percebeix aquest canvi. Moltes gràcies, senyor Ivan. Senyor Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, això és el problema que en campanya electoral mos plenen la boca de dir que quan ve una obra la tenim que decidir entre tots, govern i oposició, anar tots xus de la mà per a fer el poble que volem entre tots i vostè ho acaba de dir molt bé ara. Este és el poble que són nous regidors que volem i el resto que presenta un altre tipus d'opció. Jo penso que està vostè molt equivocat. El model de poble té que ser un model de poble de tots els que estem assentats. I ho hem dit tots en campanya electoral i espero que en la pròxima campanya electoral és nou que estan així, no ho tornen a dir. La legislatura passada,
per refrescar la memòria d'aixos 130.000 euros que estaven comentant per a tirar a terra, no va ser una cosa que va ser forçosa per al govern Sergio Antonio, si se'n recorda, és 260.000 euros que traguem del Pla Confiança perquè la Diputació s'encarregava de donar-nos ja subvenció per a fer el camp de futbol. El portarem així damunt la taula per a decidir què fem en aquests 260.000 euros. Aquesta situació no va ser forçosa. Entre tots decidirem per unanimitat fer 130.000 euros per a reformar el cementeri i els 130.000 euros per a fer l'Ajuntament més accessible. Ara el govern ha decidit tirar-lo a terra. Me pareix molt bé. I bé, penso que un canvi tan important en el que són els edificis municipals i en tot el que se planteja així, que l'oficina tècnica vaig allà, vamos, la reorganització de l'Ajuntament per a que els pròxims governs que vinguin no facin ningú tipus de canvi, jo penso que, com bé han dit moltes vegades en campanya electoral, aquestes coses en un cafè i en un debat així a porta tancada, crec que per lo menos, encara que vostès diguin anem a fer això i el que ens diu l'oposició ens importa un pepino, però per lo menos tindre el detall de sentar-se, parlar-ho i quan diguin per la porta dir, mira, a estos s'han pres el pèl i han fet el que ens dona la gana. Però, per lo menos, en un canvi tan important com va tindre este poble, per lo menos tindre el detall de comentar-ho en l'oposició per adelantat i no enterar-se de tot aquest tipus de coses en una comissió informativa en el moment d'entrar per la porta. Simplement, per aquest motiu, nosaltres, en aquest sentit, s'estendrem en aquest punt. Moltes gràcies. Senyor Simeón. Senyor Melero. No estic d'acord que en el tema de que el que estem fent nosaltres és el model de poble que nosaltres hem imaginat. Jo recordo el primer dia que arribe ací a aquest ajuntament, el primer que faig és veure els projectes que n'hi havia per fer, que són tots els que estem fent, els que estaven ja demanats de la legislatura anterior i que no s'havien executat i que n'hi havia ganar a demanar diners a València per a que s'executaren. I això va ser la primera cosa que va fer este regidor. Per tant, ni una sola decisió, ni una sola, sinó decisió que s'havien pres consensuadament o per l'altre equip de govern o per qui fora. I això són els projectes que n'hi havia damunt de la taula. El multifuncional, que jo recorde, jo crec que n'hi vivia així, quan se va decidir que n'hi havia que fer un multifuncional en este poble. N'hi vivia, ja no dic ni fer política, n'hi vivia. Per tant, que s'acabi el multifuncional, tampoc crec que sigui una decisió unilateral d'este regidor i de les cabòries que per la nit li puguen vindre. Del tema dels pluvials, què vol que li diga? El tema dels pluvials jo penso que vindrà, jo què sé, des de farà 40 anys que este poble, des que tapa la Rambla, necessitava tirar-li mà al tema de pluvials. Que estem executant-lo nosaltres? Bé, doncs perquè hem sabut gestionar qui mos tenia que donar els diners per a fer el tema dels pluvials. El model de poble que estem fent és el model de poble que s'ha decidit durant molt de temps per moltes persones que han passat en este consistori. És de veres que uno li pot donar a lo millor una pincellada de la seva pròpia personalitat, però jo això crec que és inevitable. Però en essència, el model de poble que tenim és el model de poble que hem decidit durant molts anys molts polítics, molts partits polítics que han passat per este consistori, inclou vostè. Inclou vostè, que també vota per unanimitat aquests projectes. Sí, clar, els projectes que són el del multifuncional, el del cementeri, el de l'accessibilitat. I què passa en el de l'accessibilitat? En el de l'accessibilitat passa que aquest mateix dia o aquesta mateixa setmana l'arquitecte municipal que aleshores estava, ja se va jubilar, Joan Boronat, bueno, fem una prospecció dels diners que n'hi havia en aquest projecte i de les obres que necessitaria aquest edifici per a fer-lo accessible. No parle d'aquell edifici d'allà, parle d'aquest edifici d'ací, per a fer-lo accessible. I ahir no n'hi havia ni per a començar. Ni per a començar. Per a fer un edifici dels anys 70 amb unes característiques constructives que feien molt complicat
poder-lo fer accessible. Començant simplement per a fer-lo accessible, n'hi ha que posar ascensors, perquè per la banda de la Casa de la Palma no se podia, i ja li dic jo a vostè que Patrimoni i Cultura, per la banda del pati de la torre, no mos deixa posar un ascensor ni farts de vi. Ni farts de vi. Amb la qual cosa, i amb l'experiència també, que no de la decisió unilateral d'este regidor, perquè un dia em vaig citar i se'm va vindre el cap i un altre dia amb el sí i m'he pegat per ahir, van considerar que el millor, era fer desaparèixer aquest edifici, atès que, claro, però no nosaltres, sinó tota una sèrie de persones, començant per l'últim alcalde franquista, com li dia, que aquell home no és que volia tirar este, aquell home volia tirar aquell, el que estava protegit. La idea era la mateixa, essencialment la mateixa. Després vingueren altres etapes polítiques i fins i tot el Partit Popular era favorable en moments històrics de tirar aquest edifici. No és una idea d'aquest regidor. En definitiva, prioritat, senyor Andrés. La prioritat és tindre un ajuntament digne per a les persones d'aquest poble. No és fer la Casa Blanca, senyor Antonio. A vostè li agrada fer aquestes metàfores que se puguen entendre, però no és fer la Casa Blanca. Si a vostè li pareix que aquest edifici està en condicions per a un consistori del segle XXI, que vinga, diu que ho veig, la banda de baix, n'hi haurà que arreglar-la, no? La deixem conforme està, morta de risa. 70.000 euros, a vostè li pareixen molt en una reforma per a un edifici? Un pis qualsevol d'este poble, qualsevol, de qualitat mitjana, de 90 metres quadrats, li costa 65.000 euros? 70.000 euros? Vaig acabant, per favor. Me pense que 74.000 euros no és ningú dineral per a fer una reforma mínimament decent. I acaba, senyor alcalde, en prioritats. Prioritats, senyor Andrés. Biblioteca, espai jove, el nou espai per al SAMU, la plaça d'Espanya perquè no s'ofegui la gent, el multifuncional perquè totes les associacions puguen tindre un lloc on anar a fer els seus esdeveniments, un nou canal de pluvials que llevarà l'aigua que passa directament per el mig de la Rambla i el nou canal de pluvials de 6 milions d'euros que anirà des de la plaça Sánchez Guarner fins a l'Albufera perquè l'aigua ixa pugui eixir del poble. I això són les nostres prioritats. Què li pareixen? Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Vostè diu que vostès diuen que no han començat un projecte sense haver acabat un altre. Jo els dic que això no és de veres. Això no és de veres. Vostès han llevat més de 50 llocs d'aparcament sense restablir el dèficit de llocs d'aparcament que té el nostre municipi i més quan vostès l'han agravat en aquest número. Això no és de veres. Quan vostès eliminen alguna cosa, han de restituir-ho, com van a fer així, van a tirar aquest edifici per capritxo propi a terra i el restituiran en part d'ell, aniran redistribuint-lo per la plaça del poble i aniran llevant altres que descentralitzaran al Parc Sant Roc. Això és el que tindrà que fer vostè, senyor Melero, en condicions. I tindrà que explicar vostè als veïns del Parc Sant Lluís que per fer certes gestions urbanístiques de l'oficina tècnica tindran que anar fins a la venda del Parc Sant Roc, ja així del poble, arribant a la Vega, tindran que anar des del Parc Sant Lluís caminant, i veurem allí si poden aparcar també els que vagin en cotxe, perquè també allí els llocs d'aparcament estan prou limitats. I tindrà que explicar vostè als veïns que tenen que anar fins allà. Vostè, parli vostè. No tire balons fora parlant del multifuncional, parlant de la biblioteca, són temes que, i més que el primer, en els anys que jo porto de regidor, que en són ja 10 i pico, sempre he manifestat així públicament, pot mirar en la biblioteca com vostè vulga, que no participaré o no votaré a favor d'allò en el que no és que jo he participat, no sé mai que he consultat, podré donar la meva opinió i dir, això me pareix bé, això ho portàvem en programa i estem a favor, però em vaig abstindre perquè jo no participe.
I com no me donen participació, sempre de democràcia, aquesta autoritat moral que s'arroguen vostès de ser els més demòcrates, de ser els més demòcrates de tots, com jo no he participat massa en ningun equip de govern, ja este és el tercer en el qual jo formo part del consistori com a regidor, servidor públic, representant d'una bona part dels veïns de Silla, quan no participe, no se m'ha donat participació, igual que no se m'ha donat participació en els consells escolars, pues no vaig a votar a favor, però sí que manifeste la meva opinió. Això, vostè, este discurs, l'ha sentit de mi durant 10 anys. No vinga així dient que jo he votat a favor dels seus projectes en el Partit Popular, en vostè i en tal. No he votat a favor de ningú projecte. Sí que he manifestat el meu sentit del vot i el que me pareix un projecte o altre. I més si el portàvem nosaltres en programa, que alguns coincideixen. Alguns dels projectes que vostès faran, quasi ningú, però sí que n'hi ha alguns, coincideixen, exemple clar, el tema de la biblioteca. Mira, jo tinc prioritats més importants per al poble de Silla que millorar el despatx de les comissions. Per a mi no és una prioritat que jo estigui en un silló, en massatges, si cal, en massatges, que tinga més amplitud, que tinga més aire condicionat, quan n'hi ha carències en el nostre municipi. N'hi ha carències per al benestar dels nostres veïns, n'hi ha carències i moltes, n'hi ha queixes. I vostè, senyor Cuenca, se pensarà que està fent tot impoluto, que està en la raó absoluta, que el que vostè fa és 100% vàlid, però n'hi ha molts veïns que estan criticant la seva gestió. N'hi ha molts veïns que l'estan criticant, que no tot en este poble és fer quatre obres i netejar la cara vista, que no és aixina, que n'hi ha molts veïns que estan queixant-se per la situació i l'estat de la plaça, després d'haver-se gastat allí una fotracà d'euros que s'han gastat vostès. Per tant, són males inversions, perquè si al final s'haurà quedat més o menys a desentar, doncs entonces podríem parlar de, bueno, està més o menys bé, vostè ha llevat un servici per a tots aquells que venen de fora a fer gestions al nostre poble, a sol·licitar llicències, etcètera, etcètera, per als veïns que venen a empresa, per als veïns que tenen una hora per a dinar a migdia, els han llevat el servici d'aparcament, però bueno, han deixat la plaça de sentar i, bueno, podem compensar, però és que no ho han fet aixina tampoc. Per tant, a vostè li pegaran palmetes en l'esquena perquè vostè està en l'equip de govern, manant. Manant, sí, vostè està en l'equip de govern manant. I quan vostè mana, quan l'equip de govern mana, l'únic que s'emporta per al carrer són palmetes en l'esquena. A veure si sou més amics, però n'hi ha molta gent que per baix està criticant la seva gestió, molta. Moltes no gràcies. Puc acabar la meva intervenció, simplement donar el sentit del vot, si vostè m'ho permet, i no votaré a favor, principalment perquè ja se mos dona el menjar damunt de la taula, no hem pogut decidir quin pla volíem menjar, o si no volíem menjar, sobre tant si és que era, i no estem d'acord en aquests dos punts en els que he sigut més insistent, però bueno, no tindríem ningú problema en altres punts que vostès plantegen així per a invertir. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Senyor alcalde, bien, como el portavoz de Ciudadanos había hecho una pregunta respecto al tema de los muros del paso inferior, decirle que en estos momentos los testigos siguen estando, no tenemos indicio de que se haya producido o se hayan incrementado los desplazamientos, pero es evidente que ante el ingreso que se había obtenido por parte de los remanentes de la Diputación, había un objetivo claro de que, bueno, pues si podíamos de alguna manera resolver el problema que tenemos, pues se había planteado la actuación. La actuación inicialmente va a consistir única y exclusivamente en ese revestimiento que se ha hecho de ladrillo caravista sobre la propia estructura. Inicialmente se va a plantear sobre el lateral que de alguna manera se ha separado, se ha desprendido, la eliminación de él. La eliminación porque cualquier otro tipo de revestimiento entendemos también, viéndolo con los técnicos y también con los técnicos de ADIF, que las vibraciones que se transmiten cuando pasa cualquier tipo de cercanías o vehículo de mercancías ferroviario, pues era lo que había producido inicialmente ese posible desprendimiento. Yo, con respecto a lo que se ha hablado de que el modelo de pueblo tiene que ser una cosa consensuada por todos, pues bueno, yo en la medida de lo posible entiendo que se puede consensuar, pero hay otras cosas que no se pueden, ¿no? Es decir, yo creo que nadie entiende que Greci en el Ayuntamiento de Valencia vaya a consensuar con el Partido Popular el modelo de ciudad,
porque evidentemente son dos modelos totalmente antagónicos. Y nos pasa a nosotros también con el modelo de ciudad que puede, en este caso, estar continuamente reivindicando el señor Andrés. Pues es que a nosotros nos gusta que los espacios sean principalmente y tengan el protagonismo que se merecen, y lo tendrá cuando el espacio es recuperado por parte del peatón. Evidentemente son modelos totalmente distintos, pero es lo que hace que Silla mire hacia el futuro y mire hacia el siglo XXI. Luego hay técnicas que son ya del pasado, señor Antonio, es decir, el tema de plantear liberar los monumentos históricos por completo, eso ya lo hacía, se hacía con la época de Franco, ¿no? Y ha sido siempre muy criticado por técnicos especialistas, ¿no? Principalmente en el tema de cultura y de patrimonio. Incluso nosotros, antes de tomar esa decisión, vinieron expertos, incluso expertos que escriben en Levante, con respecto pronunciándose sobre esa posible liberación que se podía hacer sobre la Torre Musulmana. Planteaba una serie de condicionantes, incluso ver la posibilidad de recuperar la alineación o la, de lo que era la vía primitiva que en su momento existía en el carrer Castell. Entendíamos luego, viéndolo con los planos que se han podido obtener del archivo, que realmente es bastante inviable, pero evidentemente cualquier liberación del edificio que superase lo que es el arco existente, la propia torre, se consideraba que era realmente una técnica realmente que no responde tampoco a la necesidad de la propia torre. Y luego, señor Serafín, con el tema del plan confianza, que parece ser que usted era el aladín del consenso y donde daba participación a todos los grupos de la oposición, recordarle que usted inicialmente, cuando hizo la modificación del plan confianza, intentó aprobar la modificación o los destinos del plan confianza a través de una junta de gobierno. Y fue cuando nosotros le advertimos que el órgano competente para aprobarlo era el Pleno. Señor regidor, y cuando usted sabía que en el Pleno no tenía la mayoría suficiente, fue de alguna manera cuando intentó proceder a ese consenso. Muchas gracias. Señor Fuster. Señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde. A mí, de tot el que he escoltat a l'oposició, hi ha una cosa que m'ha indignat profundament. I ho parlo des de l'experiència que tenim ja en més de 2 anys de govern i de legislatura. El que m'ha indignat és que s'ha reivindicat que tot hauria de ser molt més participat en l'oposició, que no se'ls pregunta absolutament res. I jo el que m'agradaria deixar molt clar així és que jo no he vist encara pràcticament mai a l'oposició fer una tasca constructiva. Jo el que he vist molt majoritàriament són intents destructius completament. I vaig il·lustrar-ho. O sigui, vaig il·lustrar-ho en el cas de l'ordenança de convivència. L'ordenança de convivència va tardar 6 mesos, si no recordo malament, més o menys, per a poder tramitar-se i aprovar-se, perquè se'ls posava a la seva disposició per a millorar-la i treballar-la conjuntament. No van fer absolutament ni una sola proposta. I durant 4 o 5 ocasions, se va dur a comissió informativa, reiteradament dient-los: facin vostès les seues propostes. La idea és consensuar-ho entre tots, perquè ha de ser una ferramenta el més consensuada possible per a que servisca el millor possible a l'objectiu de la convivència en el poble. No van fer absolutament ni una sola proposta. I què van fer després d'això? Vingueren al plenari a fer el tipus de crítica destructiva que estan vostès fent ara. Això se diu hipocresia. Entonces ara vostès se plenen la boca dient que és que no se participen vostès, però és que vostès són els que no volen participar. No fa falta que el govern es diga a vostès que participen. Vostès estan en les comissions informatives, estan en el plenari, tenen accés a totes les dependències municipals, a tots els tècnics, tenen els nostres telèfons. Vostès participen el que volen. És a dir, que no siguin hipòcrites i no vinguin a tirar la culpa al govern de que a vostès no se'ls hagi escoltat, perquè vostès tenen tots els canals per expressar absolutament tot el que volen. I quan se'ls ofereix d'una forma expressa, sí, senyor Serafín, quan se'ls ofereix d'una forma expressa i se'ls diu facin vostès propostes, no en fan cap. I si estic mentint en lo de l'ordenança de convivència, corregisca'm vostè, senyor Serafín. El Partit Popular va fer una sola proposta, qualsevol de l'oposició, sobre l'ordenança de convivència en els 6 mesos que se va posar a disposició? És una pregunta molt clara. I quan vingué al plenari, vostè ho critica. I no sé si la vota en contra o se va abstindre. De luego, que a favor no la va votar. Si no recordo malament, ho corregisca amb vostè. En qualsevol cas, la va criticar. I la pregunta que jo li faria és:
Si vostè tenia crítiques sobre articles concrets, haver fet propostes que s'haguessin pogut consensuar. Per tant, no intenten ara així vindre en l'hipocresia de que és que el govern no compta amb l'oposició. L'actitud és sempre la d'apertura. A un govern, quan més consens té en tot el que trau, millor. Per tant, és una cosa completament absurda pensar que a nosaltres no ens interessa consensuar en l'oposició. Això és fals. Però venen així a fer demagògia, com sempre. Gràcies. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Navarro. Sí, señor Valentín, no sé por qué se empeña usted a veces en sacar las cosas de quicio. No hay que volver a Franco, a veces levanto la vista y lo veo en este plenario. Por lo tanto, no me tengo que ir para atrás. He visto en este plenario y he visto en este ayuntamiento, y he visto en este plenario en este ayuntamiento, proyectos con la torre libre, con la plaza libre, firmada por técnicos de esta casa. Sí, sí, ya se lo digo yo, lo he visto, ¿eh? Y los proyectos. Por lo tanto, lo que hoy es blanco, mañana es negro o regular. Y lo que hoy es imposible, resulta que a lo mejor no era imposible hace tres días. Y proyectos, millonarios. Bueno, íbamos a inundar el pueblo. Proyectos, millonarios. El proyecto, señor Melero, si a usted no le gusta el nombre de la Casa Blanca, póngale el color que quiera. Pero para nosotros seguirá siendo, porque es lo que va a quedar como la residencia de la alcaldía. Ahora este, mañana otro, pasado mañana otro. Pero será la residencia de la alcaldía porque es lo único que va a haber ahí. Es lo único que va a haber ahí. Cuando usted plantea y nos trae información en el año 2016 de que se van a dedicar los 130.000 euros para derribar parte del edificio, 2016, en aquel 2016 el proyecto que nosotros vamos y miramos está acabado. Se contempla, se acaba y punto, 130.000. Lo absurdo es que dos años después, o un año después, cuando empecemos la obra, a lo mejor estamos en el siguiente, inyectemos ahí esa misma obra, 70.000 euros, 75.000, para algo que usted mismo está diciendo que seguirá siendo inaccesible. Seguirá siendo inaccesible. Por lo tanto, no invertamos. Deje usted el proyecto como estaba, con sus 130.000, que ya estaba bien. Si el despacho le parece mal, búsquense otro y allí metan otra cosa. Y si no, inviertan, pero para hacer accesible primero el edificio. Porque si no, es absurdo. Invertimos otros 75.000 euros en otro tipo de rehabilitación y luego invertiremos otros 70.000 en mobiliario, acceso, accesibilidad. Y si no, le decimos a la gente que se vaya por la calle La Palma para llegar al despacho de la alcaldía, que está aquí. Alguien está aquí. Y nos traemos la junta de portavoces o la junta, la comisión de manejo informativas aquí. Y eso es lo que va a pasar. Por lo tanto, ¿se puede despilfarrar y nosotros podemos hablar de que se está despilfarrando dinero? Sí. ¿Nosotros podemos plantear de qué ese gasto es innecesario? Sí. ¿Que el proyecto desde el principio hasta el final debería de haberse presentado acabado? Sí. ¿Está acabado? No. ¿Con los 205.000 euros eso será útil y accesible? No. ¿Se puede hacer otra cosa? Sí. Por lo tanto, nuestra respuesta desde aquí es que no lo vamos a votar. Y eso al final va a quedar como una Casa Blanca, amarilla, residencia de la alcaldía de Silla. Un aparato inútil y una inversión inútil. Y a nosotros no nos gusta. Muchas gracias, señor regidor. Señor Cuenca. Gracias, señor alcalde. Bé, 70.000 euros bàsicament no són per la part de dalt de l'alcaldia, és per tot l'edifici, precisament baix, que és on hi ha un desequilibri de nivell, que és el que cal arreglar. S'intentarà que sigui accessible per l'ascensor de la Casa de la Palma, que la Casa de la Palma ja és accessible en un ascensor que s'ha pagat en una subvenció de Diputació. I si encara així segueix sent inaccessible per qualsevol motiu, buscarem una solució perquè tots els edificis municipals siguin accessibles, tots i cada un d'ells. Però no se tracta del despatx d'alcaldia com si fos un búnquer o un palau tipus Saddam Hussein o alguna cosa així. En absolut. Baix hi ha dependències municipals. Té que haver una oficina de turisme, té que haver una oficina d'atenció al ciutadà, té que haver una oficina d'ADES, té que haver mil coses que poden imbricar-se ahí perfectament i donar-li un ús adequat a aquest espai, a aquest entorn. Perquè és gran, aquest entorn. No es tracta del despatx d'alcaldia. L'únic que se va fer d'alt és canviar la ubicació per entrar per l'altra banda de l'escala. I ja està. I serà accessible perquè intentarem que entri la gent per La Palma. Ni més ni menys. Però no anem a gastar 70.000 euros un despatx per l'alcalde, per la secretària, una sala de juntes perquè els regidors ens reunim. Això no és així, senyor Navarro. Quan acabe, veurem si queda. I és possible que almenys tinguem algun error conceptual? És possible. És possible, jo li ho admetisc. Però ja veurem com ho solventem. Al respecte d'altres coses, senyor Andrés, mire, la veritat absoluta no existeix, no la té ningú. Per tant, nosaltres fem coses i s'equivoquem.
però sap per equivocar-se el que ha de fer, sobretot fer coses. Per tant, és possible que s'equivoquem, clar que sí, com a humans que som. Però no per això deixem d'arriesgar-se a fer coses pel bé d'este poble. Que a algunes li agradaran? Pues bé. Que a algú me toca l'esquena i per davant i per darrere m'enganya? Pues pitjor per ell, perquè aquest tipus de persones m'enganyaran a mi quan jo governi, l'enganyaran a vostès, si algun dia governa i enganyaran a tot el món. Perquè si una persona no és sincera i no sap vestir-se pels pantalons, pues ho sent molt. Ho sent molt. Una persona que m'enganya a mi ara li pot enganyar a vostè després. Per tant, cuide a veure qui s'arrima, qui li diuen les coses. I ja per últim, Serafini, el consens és molt complicat. I te vaig a ficar un exemple. La legislatura passava a ser una legislatura complicada, sobretot com començar. Consensuarem un pressupost, ¿vale? Perquè estàvem en emergència. No en farem ningú només, s'acaba el consens. I evidentment, quan no hi havia capacitat pressupostària, era molt difícil fer les coses. Però quan vingui la subvenció per al xespert, la xespert artificial del camp de futbol, el govern que tu presidies que va decidir una obra estratègica, deixar les bé impronta, i si li pareixia bé l'oposició bé, i si no, també. Cregué fer el que cregués oportú. A mi no em paregué bé. A altres regidors de l'oposició tampoc. Però se va fer per decret. Per tant, si tu creus que pots fer el que vulguis i demanar consens quan estàs a l'oposició, pues és lícit. Però no tens governs apliquen el consens. Però no és perquè no vinguin a aplicar-lo. Una, perquè volen deixar la seva huella personal, altres perquè tenen interessos en un model de poble i altres perquè a vegades el consens és molt difícil de plegar. I jo, que he estat a l'oposició, ho sé, ja ho reconec. Ja ho reconec, a vegades això que més respecte. Per tant, no s'empli la boca en el consens. Jo a les campanyes electorals no demano el consens dels altres partits. Faig un programa polític i intento aplicar-lo. I si tinc que aplicar-lo per consens, perquè no són 4 més, l'aplicaré. I si són 16, doncs millor. Però el consens no és el motor de les campanyes polítiques, eh? No ens enganyem. Ni dels governs que han funcionat tampoc. I tu, t'ha passat. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Simeón. Bé, molt bé, moltes gràcies. És una llàstima que no tinguem així un vídeo per a veure la història del césped artificial del camp de futbol. Perquè, si bé recordaran vostès, i si no tiren de hemeroteca, el césped artificial estava dins del pla confiança, dins d'aixòs 3 milions d'euros, 3 milions i mig d'euros que n'hi havien per executar. Si vostès recorden, en comissions informatives, vaig comentar que anaven a donar una subvenció a Silla de 180.000 euros, un conveni singular per un puesto, i 100.000 per un altre, i així no podíem agilitzar el césped artificial per a que el camp de futbol, perquè ja havien hagut, i el senyor regidor de Ciudadanos ho ha patit en les seues cars, rotura de tibia i peroné del seu fill, havien patit numeroses lesions en el camp i el camp estava impossible i es va dir, la Diputació mos pot adelantar els 280.000 euros per a fer. Vos pareix bé que tragam els 280.000 euros del plan confiança i destenim altres coses i aquests diners es pagarà la Diputació? I vostès digueren que sí, en comissions informatives. Sí, estan les actes. Estan en les actes. I si vol, vaig a buscar-les que vas fer una fotocòpia perquè n'hi hagué un dia en el plenari que vostès també criticaren que s'havien gastat 280.000 euros i venia a les comissions informatives i està en dos actes. En dos actes. No sé si és en juliol del 2013 la que està, que va ser quan ho portarem al pleno següent en el plenari. Entonces agarrarem i aquests 280.000 euros es traguarem ahir, va ser quan destinarem la meitat per al cementeri i la meitat per a l'adequació dels edificis municipals. I en aquests 280.000 euros que vostès després en un panfleto criticaren que dels 280.000 euros del camp de futbol vostès hagueren destinat 100.000 euros a altres menesteres quan vostès havien estat d'acord en això, que ho criticaren en una panfleta, era si me'n recorde. Entonces, vostè no diga que aquests diners no es consensiu en vostès, perquè si no, en el pròxim plenari ho portaré tot negre sobre blanc i no n'hi ha ningú problema. No anava a parlar en aquesta intervenció, senyor Salvamestre, però com vostè m'ha atacat, i justet al Partit Popular, que si se repassa les actes, crec que despartits en més consens en el govern, perquè en poques ocasions les vostres propostes les hem votat en contra, o sigui que les crítiques que fem el Partit Popular crec que sempre són constructives i no negatives,
Li vaig a dir per què no fèrem ni una sola proposta, que ja ho vas dir en la intervenció del plenari, però vostè no se'n recorda. Si vol, ho torno a veure en el vídeo d'aquest plenari. Des del primer dia es preguntarem, n'hi ha alguna cosa que algun veí ha vingut per a fer una nova ordenança de convivència? N'hi ha 20 veïns que han vingut a l'Ajuntament. Han vingut 20 veïns a protestar d'alguna cosa i l'Ajuntament no sap tindre ninguna eixida? Entonces, vostès me diuen no. Entonces, jo, la meva aportació és que si les coses estan bé, pues no cal tocar-les. Per tant, no vaig a fer ninguna proposta i la nova ordenança que vostès porten, pegant una mirada, no m'agrada, i vas dir directament que l'anava a votar en contra des del primer dia. No feia falta esperar-se 6 mesos. Senyor regidor, per favor. Entonces, a raïs d'ahir em mostra un botó. Ja han hagut 3 o 4 denúncies per part de l'Ajuntament a veïns en tonteries, que no sé si l'Ajuntament, després de veure aquestes denúncies, les haurà portat a tràmit o no, però que en condicions normals aquestes denúncies no hagueren assistit. I tot això gràcies a aquesta ordenança de convivència. Moltes gràcies. Senyor Melero, per favor. Jo veig que la gent té poca memòria. Parla de consensos i de memòries. La confiança, quan arriben vostès, dels 3 milions d'euros n'hi havia 1 milió d'euros per a la plaça, que s'havia fet un macroprojecte en la plaça amb una exposició ahí baix, que havien vengut equips d'arquitectura de la Universitat Politècnica de no sé on, i n'hi havia lluja i gent de terra i coses, i naves espacials que anaven a volar i tot allò. 1 milió d'euros en la plaça, eh? 1 milió d'euros en la plaça. Estan dient-me a mi que 150.000 euros és un dineral, eh? Un milió, 10 voltes més, quasi. N'hi havia un altre projecte que era, no recordo si eren, m'està dient el senyor Salfín, que eren 1 milió, no, 2 milions, 2 milions per part de les Ceres. I, o milió i mig, no, una cosa d'estes. I recorde que jo he sentit que 50.000 euros que s'han gastat ara allà en 4 oliveres, 4 paelleros, que la gent comença a poder gaudir i tal, allò eren 2 milions i mig d'euros. Vostès se poden imaginar el que se poden fer en 2 milions d'euros i el que se poden fer en 1 milió d'euros en la plaça? I estan criticant que anem a gastar-se 70.000 euros en reformar la banda de baix de l'Ajuntament i a desentar un poc el de dalt. I quan vostès arribaren, recorde que estava el senyor Prieto, el primer que va fer el senyor Prieto és vindre a parlar amb mi, perquè ell sabia que jo era un ferm defensor de que la plaça anava a desentar-la, perquè no podia ser que estiguera conforme estava, que allà era un pàrquing de cotxes mal aparcats, i em digui, Melero, anem a llevar el millor de la plaça, perquè n'hi ha altres coses que fer. I jo li vaig dir, però me sembla bé, perquè gastar-se 1 milió a la plaça me sembla una barbaritat. I aquestes històries són memòria col·lectiva de com se construeixen les coses govern darrere de govern. I quan estàs de regidor, se trobem que mos toquen, què mos tocaren? 6.000 euros de la rifa aquella de la Diputació. I agafarem i del milió d'euros que anàvem a gastar-se a la plaça deixarem en 150.000 euros. Vostè parla d'adoquins antics. Efectivament, són antics. És que vostè confundeix antic en inservible. Això és patrimoni d'este poble. Si nosaltres tinguérem que comprar els adoquins de grafeno que n'hi ha ara a la plaça ens hauria costat 5 voltes més del que ens ha costat. I el que farem va ser recuperar un patrimoni de tots perquè estiguera en una part de la plaça on se poguera apreciar. I una part de la plaça on se pot caminar perfectament en tacons, en sabates i com vostè li vinga en gana. Però per a nosaltres, per al govern en el que jo estic i que ara mateix estic representant en aquesta intervenció... Senyor regidor, per favor. És molt important. No solament mantenir viva la memòria de la que li estic parlant, que és la construcció del poble entre tots i després quan uno arriba amb els matisos que normal té que posar i la recuperació del patrimoni nostre, dels nostres avantpassats i de l'esforç que vam posar entre tots. I això és la visió de poble que nosaltres tenim. Moltes gràcies. Senyor regidor, per favor. Per favor, senyors regidors, duguem una hora en aquest punt.
Senyors regidors, jo el que sí que vull, i per acabar en aquest punt, és han frivolitzat tant en la paraula búnquer, alcaldia, Casa Blanca, veïns i veïnes de Silla. A mi no em fa falta res per a tindre un despatx. En una caïra, en dos caïres i una taula me sobra. Segurament de 70.000 euros, la taula que té Trump ja valdrà això 70.000 euros. I els 70.000 euros de què estem parlant i que se frivolitza tant així perquè això és de cachondeo. Pues el 90% és invertit per a baix, per a desentar el que són les antigues instal·lacions de la policia. ¿Se pot desviar la mira per a aquests tres puestos? Pues bueno, vostès mateixos se retraten. Són uns diners que es tenen que emplear per a desentar tant la part de baix com la de dalt, que serà reestructurar en cablejat i poc més, perquè la de dalt està bé, i ja està. Anem a votar el punt. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al punt 3.2, Compte General 2016, aprovació. Senyora interventora. La Comisión Especial de Cuentas celebrada el 20 de junio de 2017 va a proceder al examen de la cuenta general del presupuesto de esta entidad para el ejercicio económico 2016. Previamente informada por la intervención, habiendo comprobado los libros, documentos y justificantes que compone la misma. Ha sido expuesta al público en el tiempo previsto por la normativa y no se ha producido ninguna alegación, por lo que se propone al Pleno aprobar favorablemente la cuenta general referida al ejercicio presupuestario 2016 y su rendición posterior a la Sindicatura de Cuentas. Moltes gràcies. Vols fer vostè alguna explicació abans? No, bàsicament, se tracta de que el compte general, després de la liquidació de pressupostos, ja ha sigut exposada públicament, no hi ha cap al·legació, per tant, el tràmit definitiu d'aprovar-la i enviar-la a la Sindicatura perquè ens ha començat a tirar les orelles i les coses que han fet mal. Moltes gràcies. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Votem? Vots a favor? Era donar compte? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Donar compte de rendició de la morositat i el període mitjà de pagament segon trimestre del 2017. Senyora interventora, per favor. A ver, se ha dado cuenta del, por una parte, de la ejecución del presupuesto del 2017 correspondiente al segundo trimestre del año, de la que se desprende una previsión de cumplimiento de la regla de la estabilidad presupuestaria. Y respecto al periodo medio de pago y de morosidad, el periodo medio de pago de la morosidad, periodo medio de pago global, está en 155 días. El periodo medio de la morosidad pues también se desprende igualmente de la información facilitada por intervención. Sí. Moltes gràcies, señora interventora. Señor regidor, vol vostè explicar el punt? Sí, bàsicament és donar compte del període mitjà de pagament. Com és normal aquest trimestre, pues, incorporar el remanent positiu de tesoreria i pagar i reconèixer factures d'anys anteriors, pues, el Comput General aplega a pujar i ja està. Pues, simplement tenim el taló d'Aquiles ahir, tardar en pagar i suposa que, bueno, que el pròxim trimestre tornarà a baixar i intentarem, pues, bueno, el que queda de legislatura, regularitzar-ho. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Alguna intervenció? Bueno, no, s'ha donat compte, perdoneu. Bueno, però si algú vol fer una intervenció. L'altre punt també és donar compte de la rendició de l'execució del pressupost 2017, segons trimestres. Senyora interventora? Sí? Vale. Ha donat compte vostè de l'altre també al mateix temps? Vale, perfecte. Pues passem al 3.4. Ordenança fiscal reguladora de la taxa per ocupació de subsol, sòl i vol de terrenys de domini públic municipal. Modificació. Senyora interventora.
Desde la Regidoría de Promoción Económica se propone modificar la ordenanza reguladora de la tasa por ocupación del dominio público por la Fira de San Sebastián, en el sentido de disminuir la tasa para los comerciantes no residentes en silla, así como establecer un descuento para aquellos comerciantes que realicen el ingreso antes del 22 de diciembre. Se propone el acuerdo en dichos extremos con las cuantías que se ha dado a conocer en la Comisión de Hacienda y, por tanto, se propone aprobar provisionalmente dicha modificación, abriendo el periodo de información público para que se puedan producir en su caso las alegaciones pertinentes. ¿Hemos explicado? ¿Alguna pregunta? Señora Navarro. Está muy bien. Bueno. Sí, es una pregunta. El orden da igual. Pues pregunte usted primero, si vale. No pasa res, el orden. Señor Navarro, sí. Esta modificació de la tasa és puntualment i única i exclusivament per als puestos de la Fira de Sant Sebastià? Vull dir, si és ocupació del subsol... No, anem a veure, no, se trata només que la tasa de la Fira de Sant Sebastià, concreta i explícitament, és a dir, sí. Señor Navarro. ¿Por qué se cambia el modelo de cobro? Es decir, el año pasado se cambió y se cobraba a partir de la empresa, era la que recepcionaba o cobraba las casetas, y se nos dijo que muy bien, que se había hecho el cambio porque era más efectivo, positivo y demás, y sin embargo este año volvemos a cobrarla nosotros. Si fue mal el año pasado, es bueno este. Bueno, se la repetimos ahora entonces, espera. Señor regidor, van a formular una pregunta. Diga, señor Navarro. Sí, el año pasado se nos dijo que se había cambiado el modelo de cobro a que cobrase la empresa porque era más útil, rentable, bueno, que era más positivo y demás. Sin embargo, este año volvemos de nuevo a lo anterior, que es que se cobra al ayuntamiento y luego el ayuntamiento ya se hará de cuenta por la empresa. ¿Es porque ha ido mal, por algún motivo especial, porque no toca? No va ser l'any passat, senyor Navarro, va ser el primer, quan entrarem, que ja han hagut dos fires. En el primer any, quan entrarem, vam intentar la fórmula de que se pagara directament a l'empresa per part de la gent que volia anar. I no és que no va aixir mal, és que va haver reparos per part dels serveis tècnics de que aquesta fórmula fora legal. I l'any passat ja tornarem al mètode normal, ja ens pagaran a l'Ajuntament, en la fira de l'any passat. Va ser la primera. Nosaltres entrarem a governar setembre i de setembre fins a desembre teníem que muntar la fira i vàrem optar per eixa fórmula que després serveis tècnics varen dir que no era correcta. I per això la vàrem abandonar, no per una altra cosa. Sí, senyor regidor. I, Antonio, el motiu de que no era clar era perquè és una taxa, per tant, correspon a per llei cobrar un ajuntament i no pot haver un intermediari que, sense una capacitat especial, com pugui ser, per exemple, no sé, una diputació o una entitat metropolitana o un altre servei, pugui cobrar aquest servei, una empresa privada, evidentment, no podia fer. Entonces, rectificarem i el 2017, que és aquesta fila d'enguany, hem tornat a la... 16? No, el 17. El 17, este. El 17. I ara ja se proposa ni se mateix impàs. Moltes gràcies. Senyor Fuster. Sí, gràcies. S'ha dit també que dins d'aquesta modificació està lo del pronto pago, però no apareix en la modificació d'ordenances, en la fulla no apareix, no queda registrat, però sí que se mos ha dit lo d'un pronto pago que n'hi haurà un descompte, però no ve reflejat. Entonces, com ho expliquen? Comenta la secretària que sí que apareix. Entre tabla i tabla. Vale. Venga. Contestada la pregunta. ¿Alguna intervenció? Senyor Navarro. La intervención es para dejar constancia de que el Gobierno, cuando le interesa, cumple los informes de los técnicos y cuando no, se los vota directamente por el forro.
de que aquí somos políticos y los informes de los técnicos van a misa y nosotros no haremos nunca nada en contra de los técnicos, eso me ha hartado de escucharlo, desde que está usted gobernando casi una paliza cada vez que hemos propuesto otra cosa. Y resulta que ahora se lo van a votar ustedes. Lo que más me lamenta, y se lo digo sinceramente, es que esa información no nos la hubiesen dado ustedes en la comisión informativa. Y que si no llega a ser porque está allí la técnica, no nos hubiésemos enterado. Que cuando ustedes dan la información de la modificación de las tasas de la feria, de la FIRA, nos dan la información. Y le dan información en positivo, lo cual creemos todos en positivo, sin más. Y vamos a bonificar, y vamos a hacer esto, y vamos a hacer lo otro. Todo qué bonito y qué bien. Y cuando ya estamos para votar, y ustedes no han informado de nada, es cuando nos dice la técnica, gracias, que hay un informe que está en contra de la, bueno, que desaconseja, que es contrario a la propuesta de la que hay. Lo cual no entiendo si ustedes son tan fieles a los informes de los técnicos, cómo ahora van a tener la osadía de pasarse por el forro los informes de los técnicos y ponerse en un plano de ilegalidad en la que criticaban a este concejal cuando no respetaba los informes de los técnicos. No sé si será influencia del norte en la que ya estamos llegando y nos va llegando hacia el sur de que los informes y las normas y todo este tipo de cosas no las podemos votar porque por encima está el derecho, la opinión y el grupo y estas cosas. Pero bien, nos sumamos, si es así, nos sumamos a eso. Pero quiero leerles, para que no caigan saco roto, que el informe técnico les dice claramente que la tasa por la ocupación de dominio público de la FIRA de San Sebastián no es un deute de vencimiento periódico y que, por lo tanto, aparte de otros articulitos por demás, no se puede aplicar ninguna bonificación. Si a ustedes la técnica, en un informe firmado, les está diciendo que no se puede aplicar ninguna bonificación, ¿cómo ustedes traen una bonificación al Pleno y quiere que yo cometa una ilegalidad en contra de un informe? Me gustaría que políticamente, por lo menos, me lo explicara para convencerme. La segunda es, ¿por qué ustedes van a incumplir un informe de, o van a meterse en una ilegalidad cuando tienen un informe delante? Y entonces me gustaría saber, políticamente, ¿por qué cuando los demás hablamos de que los informes, y no tan tasativos como este, porque este es muy tasativo, hemos de cumplirlos y nos lo aplican a los demás, ustedes ahora no se lo aplican y no han tratado de buscar otra solución para tratar de llegar al mismo sitio, pero de una forma no contraria a ley? Y se han mantenido con un informe contrario, pero a pesar de todo lo llevan adelante. Entonces, nosotros esperaremos escucharles para ver si nos sumamos en la ilegalidad o ver qué hacemos. ¿Alguna intervención más? Del... No, perdón. Si hi ha intervenció, la té que fer el senyor regidor. Té passar a segon. Vostè acaba. Vostè acaba. Vostè vol parlar també com regidor? Vale. Parla ell. Parla vostè. Gràcies, senyor alcalde. Anem a veure. Efectivament, aquest informe no solament apareix en este cas en concret. Apareix des del primer dia que vam arribar a este consistori en totes les fires, perquè la bonificació ja s'aplicava a les empreses locals, perquè no cobrissin el cost. El cost de la caseta són 470-880 euros i les persones del poble ja pagaven 230-240. És exactament el mateix informe que ens fan tots els anys en el pressupost, des de fa un rato llarg, en què el Conservatori de Música, les tasses que se paguen, la subvenció que se rep per part de la Generalitat, no cobreixen el cost del servei. I, per tant, aquest Ajuntament té que amoquinar diners i està bonificant fins i tot a gent de fora d'aquest poble que fa ús de les instal·lacions. Vostè me pregunta si políticament jo estic d'acord en això. I jo li dic que sí, que estic d'acord en això, perquè jo crec que el Conservatori, malgrat la llei, no n'hi ha que tancar-lo. Vostè me tindrà que contestar si en els mateixos articles que li està fent referència els tècnics de l'Ajuntament, vostè està a favor de tancar el Conservatori i de tancar la fira.
Claro, claro, per això li dic. Perquè, és una, perquè al final és una qüestió política. O el tanquem perquè la Rassal mos diu que tot aquell servei que no siga propi i que estiga definit i que estiga definit en els serveis propis de l'Ajuntament, si no se cobreix el cost del servei, n'hi ha que tancar-lo. Ho hem parlat així multitud de vegades. Fins i tot parlem, quan fem les ordenances tots els anys, de que les taxes del poliesportiu, com el poliesportiu no és un servei propi d'un ajuntament de més de 20.000 habitants, com és el nostre, i no cobrim el cost, el tindrien que tancar. Pues bueno, pues si això és la seva postura política, només que té que fer que dir-li al poble. La meva postura política és que tot aquell servei que no complís els costos, d'acord amb la llei que el senyor Montoro vol fer aplicar en aquest ajuntament, n'hi ha que tancar-los. I això implica que tenim que tancar la piscina coberta, que tenim que tancar el poliesportiu, que tenim que tancar el Conservatori de Música i que tenim que deixar de fer la fira. Si vostè me pregunta a mi si políticament estic disposat a assumir aquest cost, jo ja li dic que no. Que no ha perdut el nord i que el problema no ve del nord, sinó que me ve del centre. D'ahir és on me ve el problema, este problema. I això és on me ve el problema. Però la pregunta és senzilla, la llei és per tots. La llei és per tots. I el reparo mos el fa la senyora interventora, que a més mos ho diu cada volta que fa el pressupost, que els servicis que no cobren el coste efectiu de tal, això n'hi ha que tancar-los. Bueno, pues vostès estan en absoluta i total llibertat de pronunciar i dir-li al poble, nosaltres, quan governem, li tancarem el conservatori, li tancarem la piscina, li tancarem el poliesportiu i no se farà la fira. Perquè els veïns de Silla, les empreses de Silla, no estan disposades a pagar 500 euros i és de fora, en la crisi que estem passant ja, ni li compte. El que significa per una empresa de Galícia vindre 1.000 quilòmetres, pagar 500 euros i a lo millor que ploga com va ploure l'any passat i anar-se'n una mà davant i una mà darrere. És una postura política senzilla, jo li estic dient quina és la meua. Moltes gràcies, senyor Melero. Senyor Simeón. Saps tu que tindrà que veure Montoro en una tassa d'una fira de Sant Sebastià? Després som l'oposició que se n'anem de les rames. No li fiquen la por, no li fiquen la por al veïnat de Silla. Des del 2011 vostès han estat dient que els de la meseta anaven a tancar tot este poble i mira, estem en el 2017 i està tot en funcionament. Són tot voluntats polítiques. Encara que el conservatori traguera números i donara benefici, si arriba el govern de turno i vol tancar-lo, el tanca i punto. O sea, això són voluntats polítiques tot. I no li dice ja de ficar-li la por en el veïnat al senyor Montoro, sinó ara quan vinga el 31 d'octubre, en Halloween, en vez d'anar en cara a base, aniran tots en la cara de Montoro per ahí. Bé, tornant a lo que és el punt i per donar-li sentit al vot, anem a votar a favor de la proposta. Portem un any, han passat uns anys difícils en els quals pues la Fira de Sant Sebastià tenia que ser quasi autosuficient, no arribava a ser del tot autosuficient entre les tasses de lo que són els comerciants i les subvencions que rem. Al final l'Ajuntament també tenia que ficar un poquet de la seva part, però ara que poquet a poquet pues la cosa va millor, pense que la fira porta uns anys estancada, necessitem tota la gent de fora del poble, estava començant a deixar de vindre perquè el que eren les casetes de fora del poble pues eren un preu molt elevat i el que vostè ha dit, pues algú que ve de Galícia tindrà que comprar dos casetes i comprar-se i pagar 1.100 euros per dos casetes, la veritat és que era complicat. Per tant, estem en companyia de vostès, pues acceptem i les donem l'enhorabona per intentar donar-li impuls a lo que és la part de comerç de fora del poble i votarem a favor de la proposta. Perdó, moltes gràcies. Senyor Cuenca. Gràcies, senyor alcalde. El capítol 3 d'ingressos, que són tasses per als públics, ningú no complís el seu objectiu, és a dir, tots són deficitaris i vamos, qui diga el contrari que m'ho demostra, perquè jo volguera voler un ajuntament d'una entitat pública que les tasses cobrissin el cost del servei, és impossible. Bé, al respecte de la pregunta del senyor Navarro, mira com canvia la cosa de dir d'una forma o una altra. Segons el senyor Navarro, nosaltres ocultem la informació i no ho diguem.
que a vostè no li passaren l'informe. Com que no el tenia? Este informe? Este informe el tenia tot el món en la Junta de Govern, d'informativa. El passaren a tots. El tenen tots en les bústies. Este informe, el de... No el teníeu? En la comissió se passó, claro. Què? Bien, vale. Este informe justifica perfectament el mateix que està justificant tots els anys, que no se poden fer rebaixes en les tasses, ni més ni menys. I més quan estàs intervingut en un pla, no pagues en plaça i de més. No es tracta d'ocultar. Si és que el pressupost que s'aprova tots els anys té 28 reparos d'estos. I ara vol ficar-me a vostè a la càrcel en conveni Puigdemont i companyia? Collons, senyor Navarro, que exagerat, no? Doncs pues mira, li vaig a fer una proposta. Si no està d'acord en això, té un camí molt fàcil, i és, va al juzgat, ho denuncia, tranquil·lament, i a veure si estem o se'l guanya. ¿Vale? Això és el que pot fer. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Senyor Andrés, vol intervindre vostè? Senyor Mateo. Sí, yo como se ha dicho que como si todos los miembros del gobierno hacían como que defensa de los informes de la secretaria o del interventor como si fuesen algo que es inamovible, yo le diría a usted o le reto a que saque en vídeo, porque los plenos de este ayuntamiento se graban, haciendo o diciendo esas palabras textualmente, como usted dice, de este concejal. ¿Sí? Y si es así, lo puede colgar usted en las redes. Y si no, pues le pediría que no generalizase y que también de la misma manera que se dicen las cosas se pueden corregir. Para mí los informes del secretario, la secretaria y la interventora tienen la validez que tienen. Es decir, es el informe que todo expediente en su correspondiente procedimiento se exige, pero el que determina lo que es legal o deja de legal o deja de ser legal será el juez cuando se presenten los recursos correspondientes. Por tanto, es el que determina lo que deja de ser correcto o no. Evidentemente, la mayoría de los que estamos aquí, pero no solamente gobierno, sino también oposición, buscamos en todo momento el asesoramiento de la secretaria interventora. Pero, evidentemente, yo creo que las noticias lo demuestran. Recientemente hemos recibido la noticia de San John de Alacant, donde incluso con el informe en contra del secretario y del interventor se ha procedido a la remunicipalización de un servicio. La subdelegación de Gobierno ha recurrido el acto en el propio Pleno y el juez le ha dado la razón al equipo de Gobierno, con los informes en contra de la secretaria o del secretario y del propio interventor. Por tanto, no es ni la primera ni la última vez, ¿me entiendes?, que se determinan determinados autos por el propio juez que se separan de los propios informes, tanto a veces en positivo como en negativo. ¿Que la mayoría de los acuerdos que se traen aquí normalmente vienen con el visto bueno del secretario? Pues evidentemente, porque cuando no es así, realmente tanto el equipo de gobierno como la oposición tiene que fundamentar muy bien cuál es su posición, porque la discrepancia puede existir. Por tanto, usted no habrá escuchado de este concejal decir que los informes del secretario, de la secretaria y de la interventora van a misa. Por tanto, sí que le pediría en ese sentido que rectificase, señor Antonio. Muchas gracias. Señor Fuster. Sí, gràcies. Meloni, per donar sentit del vot. En principi, les modificacions me pareixen correctes, estaria a favor, les podria votar, perquè tot el que sigui per incentivar el que les empreses vulguin vindre a la fira i puguen estar és positiu. L'únic, per això fer la pregunta abans, és que jo tinc el que és la modificació de l'ordenança fiscal, la proposta d'alcaldia, en la que no apareixia el del descompte, i sí que m'han dit que està en l'última fulla, però l'última fulla que és... una fulla del tècnic de la fira o del director de la fira en el que explica els descomptes que tenen les taxes, però no està inclòs dins del que és la proposta d'alcaldia. Entonces, com això és el que... No, és que la proposta d'alcaldia se modificó
En la comisión informativa se añadió lo del protopago y luego os la envié a todos otra vez. Entonces, sí que está dentro de la ordenanza de lo que se propone por la alcaldía, están los descuentos incluidos. Gracias. Vale. Señor mestre. Sí, gracias, señor alcalde. Ahora, la cuestión está de... Es que, señor Navarro, siempre fa vostè lo mateix. Intenta confondre i distorsionar els fets per intentar vendre versions incorrectes, per intentar simplement destruir i per intentar simplement calumniar. Això fa vostè moltíssim i li ho vaig il·lustrar. En aquest cas, pot ser que hagi hagut un error administratiu de que no s'hagi facilitat l'informe. Pot ser que això hagi passat. Però si dona vostè compte que, com vostè mateix ha dit, la tècnica estava en la comissió. Si des d'aquest govern s'hagués volgut tindre una falta de transparència i que vostès no tinguin el coneixement d'aquest informe, aleshores, aquesta tècnica s'hagués fet el possible perquè no estiguin en la comissió. Però tot el contrari, la tècnica estava en la comissió. I si estava en la comissió és perquè ja havia fet un informe i anava per si calia explicar-lo o el que fora. No, a més diuen que està passat per correu, està confirmat. Segons la secretària està passat, no obstant, faig a vostè la següent intervenció. De totes formes, independentment de que això està passat o no, simplement en el factor de que estava la tècnica allí present, és més que suficient per demostrar que no hi havia absolutament ninguna voluntat de falta de transparència. Però vostè convertís un hipotètic, si se confirmarà que no, un hipotètic error administratiu per a convertir-lo en una mala fe i una mala voluntat del govern. I això és una estratègia molt típica seva. Que la repetís una i una altra vegada, com el xor de futbol que sols és aconregat i sempre va el mateix. Vostè sempre fa el mateix. Sobre la qüestió del respecte als informes tècnics, així la qüestió està en veure quina és la repercussió de si tu políticament fas cas o no fas cas d'aquests informes tècnics. Forma part de la responsabilitat com a polític. I el que no pot ser és que vostè moltes vegades recrimina és que vostès són polítics i no han de fer cas als tècnics necessàriament i ara que resulta que en un cas no se fa el tècnic necessàriament, entonces vostè ho critica. Entonces vostè critica el sí i el no, el al revés i el inrevés, el verso i l'anverso. Li té igual el que se faça, perquè vostè ho va criticar. Però el matís així, perquè la qüestió està sempre en els matisos, perquè anar en el brochazo gordo, el blanc i el negre, el que fa és distorsionar les coses. El món està ple de grisos i de molts colors, però molts matisos, veritat. I ahí sempre depèn del tipus d'informe, del tipus de problema. Per exemple, en la sentència que vostè ha perdut sobre l'article 6 del reglament de participació, que ara després suposo que parlarem d'ell, és possible que hipotèticament un jutge li hagués donat a vostè la raó. És possible que li l'hagués donat. Però l'únic que hagués passat, si el jutge li dona a vostè la raó, és que aquest article 6 queda eliminat. Però no hi ha ningú tipus de conseqüència, ni penal, ni econòmica, ni patrimonial, ni ningú tipus d'ajuntament. Per tant, el que s'estem xont d'ahir és absolutament res. No n'hi ha res a perdre i n'hi ha molt a guanyar. Per tant, ahir jo me'n vaig al límit de lo que la llei me permet i no tinc cap problema en anar contra informe si és que cal. Senyor regidor. I en este cas, les conseqüències d'una hipotètica impugnació, denúncia, recurs o el que siga, són ínfimes. I com bé han explicat alguns dels seus companys d'oposició, és una mesura que té sentit. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Tratar de mezclar unas cosas con otras, señor Molero, no tiene mucho sentido. Precio bajo es distinto de bonificación. Que una tasa no alcance a cubrirlo todo no significa que haya un informe encima de la mesa, como ahora hay, de la interventora, la viceinterventora, diciendo que no se puede hacer. Usted no tiene, ni yo tengo tampoco, encima de la mesa, ningún documento diciendo por parte de ninguna interventora ni viceinterventora que tenemos que cerrar el conservatorio, la EPA o el polideportivo. Pues si lo tiene usted me lo da, yo no lo tengo. Si lo tiene usted lo saca y así vemos quién le ha hecho usted el informe. Porque no lo hay. ¿Y por qué no se va a hacer? Encima de la mesa lo que tenemos es un informe de una viceinterventora que les dice a ustedes lo mismo que me dijo a mí, y ustedes lo aplicaron, de que no se podía hacer cierta bonificación al IBI. Entonces, cuando la minoría es la que trata de votarse la normativa, los informes, la mayoría aplica los informes de los técnicos. Pero cuando a la mayoría no le interesa, puede saltarse los informes de los técnicos. A lo que vamos es a lo que informes de los técnicos, entonces, no son palabra de Dios, cosa que hasta ahora parece ser que desde ese gobierno iba a rajatabla siempre que iba en contra de la decisión o de alguna propuesta de la minoría.
Punto. Y que todas las propuestas son buenas. ¿Y por qué no le hacemos la bonificación del 20%? ¿Y por qué no del 30%? ¿Puestos a ser buenos? Claro. Si las asociaciones de este pueblo no pagan, ¿por qué han de pagar 175 los comerciantes? Pues que paguen 50. Claro, ¿dónde está el problema? ¿Qué es buena? Hoy es curioso que todos juntos van a votar contra un informe técnico. Yo espero que la próxima vez que ocurra, y que haya un informe tan claro como este, no lo argumenten contra alguien que haga una propuesta. No se escuden detrás de los informes para decir que es que no se puede hacer porque hay un informe que lo impide. Porque a la vista está. Y esa es la decisión política que ustedes van a tomar. Esa es la decisión política. ¿Por qué no el 10 y el 15? ¿Por qué no se ha podido hacer de otra manera? No lo sé. Ustedes han decidido que es de esta y ya está. Por cierto, cuando las minorías lo tratamos de saltar, no vale. Entonces hay que cerrar conservatorios y demás. Cuando lo hacen ustedes, da igual, lo hacen por el bien de la gente. Se ve que cuando los demás proponemos bonificaciones, somos injustos, insolidarios. Muchas gracias, señor regidor. Señor Simeón. Señor Iván. Sí, només per acabar en esta polèmica. Que se'ns acuse a este govern, conforme ha fet vostè fa uns minuts, de falta de transparència, de no passar la informació, de no comprovar les dates, em pareix injust, perquè el que fa és vostè enfangar un debat que pot tindre una visió política, vostè és de la seva, jo tinc la meva, nosaltres tenim la des de més, de cada un, però el que no pot fer és mentir, mentir dient que no han passat la informació quan està passant i comprovant un correu electrònic. El fecha 15 de septiembre, 11:42, a todos los portavoces y miembros de la comisión. Punto 321, donde se aplica el informe de la viceinterventora. ¿De acuerdo? Usted dirá que no, pues está mentint. Mentint. Y en mentirosos no van a ningún lloc. ¿Vale? O sea, toda la seva argumentació, toda la seva parafernalia, la seva parrafà, el vindre así... ¿Qué? ¿Puedo continuar, Antonio? Por favor, señor regidor, está ¿puedo parlant continuar, Antonio? No te preocupes, pediremos una certificación del correo y con eso queda todo zanjado, ¿vale? Y queda todo zanjado. Yo he visto el mío, mis compañeros han visto el mío, seguramente tus compañeros también lo han visto. El único que lo ha visto eres tú, que lo recibes en papel, pero el correo se te ha pasado. Por lo menos ábrelo y míralo. Pero no digas y no mientas diciendo que no pasamos la información, porque eso es falso, ¿vale? Y tú solo te dedicas a liar los debates por tu interés. Y yo puedo consentir que tengas una visión política diferente, pero que me digas mentiroso no, porque el que ha mentido eres tú, que no haces bien tu trabajo. Cuando aprendes de tu trabajo, dices a los demás que somos mentirosos. ¿Te queda claro? Eso es lo que tienes que hacer. Vale, muchas gracias. Más tonto y vuelas, tío. Bueno, va, por favor, señor Cuenca. Vale, venga, va, vale, venga. Vamos a votar el punto este en concreto. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. ...3.5, modificación de la subvención normativa de la Asociación Cultural Amics de la Poesía. Señora interventora. Se trata de modificar la cantidad que había prevista en el presupuesto del ejercicio de 2017 a favor de la Asociación Cultural Amics de la Poesía, incrementando los 200 euros que ya se preveían en 200 euros más. Se propone igualmente la aprobación del convenio de colaboración que, bueno, que también ha sido objeto de conocimiento. ¿Alguna pregunta? ¿Alguna intervención? Sí, no me... Señor Andrés, ¿vostè vol fer una pregunta, señora Barro? Vale. Señor Andrés. Sí, només dir que han gastat vostè més diners en paper que el que és la subvenció d'Amics de la Poesia. Jo, la veritat és que diguen que dupliquen de 100 a 200 euros per una associació que segurament tinga més de 50 socis,
la veritat que la quantitat ho veig insuficient. No sé si haurà sigut consensuada en l'associació i l'associació haurà demanat només aquesta quantitat, però no sé, crec que és molt poc, no?, per a una associació, per a una entitat. Ara vostès m'explicaran per què, però ens xoca veure que ens donen 7-8 fulles escrites per davant i per darrere a cada regidor i serà quasi la mateixa quantitat el que vostès han gastat per comunicar-me el seu que el que es van a donar a l'associació Amics de la Poesia. Moltes gràcies. Deixarem el regidor de Cultura per al final, si pareix bé, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Navarro. Ve de la tranquil·litat i el sossego. Per a... de la mentira de vostè, senyor Iván, aquí no que miente, ja se lo digo yo a usted. Ja va, centremos en el punt, per favor, Iván. Antes no han entrado en el punto y no ha parado a nadie. Sí, Que hemos estado hablando de convivencia y tocaba hablar de no sé qué, me parece que era... Señor Navarro. De urbanismo. Y parecía que no tenía usted prisa, porque le estaban pegando a otro. Mire, sobre el punto, luego volveremos a las mentiras cuando tengamos las actas. Nosotros estamos de acuerdo. Estamos de acuerdo en que algo que venimos diciendo desde el inicio de las subvenciones a las asociaciones, y es que se pueden hacer así. Votábamos a favor de la subvención a la asociación del Carrer del Toy, de Veïns del Parc Sant Roc, del Col·lectiu de Dones, y ahora votaremos a favor de esta. ¿Por qué? Pues sencillamente porque el contenido, independientemente de que la aportación económica pudiéramos pensar que es poca, mucha o lo demás, y ahí podría estar el debate, pero ustedes están en el Gobierno, la proponen, traen una apuesta y un documento en el cual nosotros sí que vemos que queda reflejado y que van variando con el tiempo. Luego la pelea parece ser que sí que se van consiguiendo cosas. Que aquello que era imposible se puede conseguir. Que lo que era alimentación y ya no cabía, cabe. Que lo que eran pequeños premios o demás, ya caben. Que lo que eran viajes y demás, ya caben. Y que a una asociación, porque en esta asociación cabe todo eso para justificar sus 400 euros, que es lo que debería de pasar con todas. Nosotros lo que estamos de acuerdo y por eso se la vamos a votar. Es más, entendemos que esta asociación puede justificar de esa manera sus actividades y no tiene que tergiversar los números. Por eso, si aquí se pueden ir haciendo excepciones, lo que no entendemos es por qué no se pueden ir haciendo excepciones en las otras. A nosotros nos parece perfecta la propuesta de que una asociación se le subvencione por las actividades que hace y en función de lo que hace, y justifique lo que hace, porque para eso se le subvenciona, y no se le tenga que obligar a hacer ninguna actividad fuera de lo que esa asociación está haciendo. Caso de las fallas, que vayan en procesiones, caso del casalfallero, de que tengan que poner las mesas en un sitio, es decir, que cada asociación haga las actividades que le corresponde y en función de eso recibe su subvención y presenta sus cuentas. ¿Alguna intervención más? Señor regidor, ¿usted va a intervenir? Sí, muchas gracias, alcalde. Señor Andrés, es decir, lo que nos gastamos en papel es solamente con usted, porque la mayoría de los portavoces hoy en día, entendiendo que estamos en el siglo XXI y con las tecnologías de Internet, asumen que las convocatorias y las propuestas se pueden enviar por mail. Creo que es la única persona que pide todavía que la documentación se le dé en papel. Por tanto, lo único que tiene esos 7 u 8 hojas es usted. Pero bueno, es un condicionante, un requerimiento que usted hace y nosotros lo que no queremos es que se nos acuse de que a usted no le llega la documentación. Nosotros, este convenio y esta propuesta que traemos aquí viene consensuada, evidentemente, como traemos el resto de convenios y propuestas también con el resto de asociaciones, pues con Amics de la Poesía, pues evidentemente viene una propuesta donde inicialmente en el año anterior se había planteado 200 euros que no se habían gastado porque todavía eran un poco reticentes a entrar en convenios de colaboración. Y, evidentemente, este año veían que, pues, que, puesto que el resto de asociaciones habían funcionado bien, aportando la correspondiente justificación, y lo veían factible y se había planteado un poco ver la posibilidad de incrementarlo. Por eso pasábamos de 200 a 400 euros.
Y agradezco el cambio de la postura, pero, señor Antonio, este convenio es igual que el que traemos con Teleorta, que el que traemos con La Lírica y con el resto de asociaciones culturales que nosotros tenemos aquí. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Sí, solo. Pues, señor Valentín, a partir de ahora, para entregarme toda una documentación de 7-8 folios para adjudicar 200 euros de subvención a una asociación, no me vuelvan a dar papel. No me hace falta. Para eso no, porque es un despilfarro de papel y de trabajo. Si fuera una subvención en la cual el convenio hubiera que revisarlo, repasarlo, porque es una subvención y una cuantía importante, pues entonces, bueno, pues hay un trabajo que hacer. Pero para 200 euros que le van a dar ustedes a una asociación y encima le ponen ciertas condiciones, no nos dé papel. No nos dé papel. Me lo dice de palabra y ya está. 200 euros les vamos a dar, así se acaba muy rápido. No hay demasiado desglose más que las condiciones que les van a poner. O sea, lo van a pagar en creces los amics de la poesía. Moltes gràcies. Senyor Navarro, vol intervindre vostè? No. Señor regidor. Bueno, simplemente una puntualización. Es que, señor Andrés, es que los tiempos han cambiado y ya no saco yo del bolsillo 200 euros y se los doy así de palabra a una asociación. Es decir, hay que justificar tanto esos 200, que no son 200, o sea, ya que tenemos la documentación, la podemos repasar, son 400, por eso tenemos esta propuesta aquí, ¿vale? Y se tienen que justificar tanto esos 400 como los 30.000 de La Lírica, como lo que usted también percibe como grupo. Es que es una justificación y es un deber que tenemos todos, tanto las asociaciones como los grupos políticos. Muchas gracias. Bueno, terminado el debate y la intervención, vamos a pasar a la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Pasamos al siguiente punto. 3.6. Subvenció nominativa associativa, associació esportiva, conveni de col·laboració, penya de carreters i espadells de silla, aprovació. Senyora interventora. Sí. Igualmente, desde la regidoría de esports se ha propuesto la concesión de una subvención nominativa a la asociación deportiva penya de carreters la espadella de silla, con la finalidad de fomentar la práctica del deporte autóctono como el tirar rosegament. Se propone la concesión de 1.000 euros. Igualmente, se adjunta el convenio de colaboración propuesta y se somete a aprobación. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? Sí. Señor regidor. Creo que tendría que dirigirme a la regidora de Festes, ¿no? No, te queda dirigirse al regidor de Sports. Al regidor de Sports. Vale. Señor regidor de Sports, abans de redactar este conveni en l'associació, ¿s'han reunit vostès en els membres i en el president d'esta associació? ¿Ha consensuat este conveni en els directius de l'associació? I l'altra pregunta és, totes les associacions que han firmat convenis en l'Ajuntament tenen que justificar l'activitat i els gastos trimestralment per 1.000 euros? Senyor regidor, conteste vostres preguntes. Moltes gràcies, senyor alcalde. Sí, abans de fer la prova de què varen fer, se varen reunir per a consensuar el que era el conveni. El que passa que vingué a temps, a destemps, i primer s'ha fet la prova i el conveni ja s'està firmant ara. La segona pregunta que m'havia dit, senyor Andrés, era... Sí, per supost que justifica totes les associacions... Com? No, cada una té... Totes les associacions del poble tenen que justificar... En les mateixes condicions que este conveni, els seus gastos... Sí, els gastos, o sigui... Per 1.000 euros... El que percebís cada associació té que justificar els gastos, per percebir-ho, per supost. Senyor Fuster, vostè volia fer una pregunta? Sí, gràcies. En el conveni, el que me crida més l'atenció és el de l'escola
l'escola esportiva que tenen que tindre per a xiquets i per a la inclusió de la dona i per inclusió de minusvàlids. Això ho té ja... Sí, això ja, bueno, sí, se va rectificar i s'ha llevat el 2.6. Comenten que s'ha enviat una rectificació per correu. Senyor Navarro, vol fer alguna pregunta a vostè? Alguna intervenció? Senyor Andrés? Bé, doncs nosaltres havíem parlat amb algun directiu de la penya, Carreters, i no tenien constància d'aquest conveni. De fet, ens paràvem per el carrer a veure si sabíem alguna cosa d'aquest conveni. Justet, jo tornava de la comissió i en parem dos d'ells i me pregunten si ja sabíem alguna cosa del conveni que tenia que firmar la penya en l'Ajuntament. I li dic, ai, doncs ja tenim el conveni damunt de la taula, ja ens l'han servit. Igual, doncs nosaltres no ens hem quedat per reunir-nos per res. Total, jo simplement li manifeste el que me diuen. Vostè me diu que s'han reunit els membres de la penya, algun directiu, me diu que no, algo passa. Jo manifeste així, pues, per això li pregunto a vostè, també és creïble, no?, la seua resposta, però bueno, si les persones no coincideixen en el que vostè me diu, pues jo ho fico de manifest així damunt de la taula. Per 1.000 euros, després de dos anys en el qual esta penya no ha pogut desenrotllar o ha sigut, baix el nostre punt de vista, ha patit una discriminació per part de l'equip de govern perquè no ha recibit ninguna ajuda, ningun apoyo, i ha costat dos anys consagrar un conveni d'un full, dos anys els ha costat fer això, redactar un conveni d'una fulla, dos anys. No tenien ganes perquè, per a part del seu equip de govern, el tiri arrastre un deport autòcton valencià, que sols es practica en la comunitat valenciana, és maltractament d'animals. Un deport, està en l'àrea de deports, és un deport, com quan un home alça pes o arrastra un camió, també és deport, pues per a vostè serà maltractament i han estat posant impediments i obstacles a aquesta associació, hasta el punt d'inclús tindre que llogar de Catarroja un carro i una aca per a repartir el dia de la provisió la multa. Podem dir que aquest conveni és un sometiment i una manera de fer-los quasi impossible a aquestes persones que són molt campechanes que puguen portar endavant la justificació d'aquesta subvenció de 1.000 euros. Vostès volen que l'activitat expedisca certificats de la realització d'esdeveniments deportius, que faci una memòria de classificacions, retall de premsa, fotografies, que porten qualsevol documentació, factures correspondents, cartelleria confeccionada, on haurà d'anar l'anagrama de l'Ajuntament. Claro, sí. Vostès, en els quatre punts de les clàusules, tots són obligacions socials del club, obligacions del club, justificació d'activitats del club i, finalment, una concreció de la col·laboració econòmica municipal de 1.000 euros i tot allò que els fiquen per davant perquè, en tot cas, no puguen complir-ho. Mire, per les condicions que els posen vostès a este club, que és de vergonya, que després de dos anys vinguen en este paper i en este tipus de condicions quasi inassumibles per a aquestes persones, nosaltres anem a parlar en l'oposició perquè ja s'oferim voluntaris, Espanya 2000 s'oferirà voluntaris per a donar i per a ajudar econòmicament a aquest club sin que tinguin que passar per aquest calvari que vostès s'han proposat així per a redactar un conveni per a que el tinguin que firmar. Sí, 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 sí.
Sí, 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 sí. Nosaltres preferim que tinguin llibertat a l'hora de desenvolupar la seva activitat deportiva autòctona, d'esport autòcton de la Comunitat Valenciana, antes de que tinguin que passar per este calvari de condicions i obstacles que vostès els han posat així per a que no ho desenrotllen, perquè ja ho han aconseguit durant dos anys. Durant dos anys. Sí, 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 s'oferim. I ho anem a dir, i ho anem a dir, i se ho anem a dir. No firmeu este conveni. No, vostè ja sé que el seu partit no ficarà res. Vostè ho fica dels diners de tot el poble. I com ho fica dels diners de tot el poble, damunt hi fica aquestes condicions a aquestes persones. Me pareix de mal gust. I així m'oferís jo voluntari i espero que algun equip de l'oposició, ja sé que de vostès no, o vostès a sol ja repen pinfla, este de port autòcton li té exactament igual, ho han demostrat en els últims dos anys. Moltes gràcies, senyor regidor. Voluntaris i així ho expressarem a la penya. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo, vol intervindre vostè? Senyor Fuster? Senyor mestre? Sí, gràcies, senyor alcalde. Jo, disculpa, Andrés, però m'estava rient mentre t'escoltava. O sea, el com neurotices la situació és una cosa que pràcticament pareixia un monòlogo. T'ho dic en sèrio, perquè des de quan l'Ajuntament ha de donar diners sense contrapartides de control? Si és que no, és una cosa inaudita, no? O sea, i a més, baix la suposada bandera de la llibertat, no? És a dir, estem llevant llibertat a l'associació a la qual estem subvencionant perquè els estem demanant unes mesures de control i de justificació d'aquests diners que l'Ajuntament li està donant. És que jo no sé si te sents, en sèrio. En sèrio. Perquè potser se poden criticar altres coses. Que si són les més adequades, les formes de justificar, si se'n poden afixar altres, si podria millorar. Però suggerir que no hi hagueren és una cosa que va contra tota lògica institucional. M'estàs parlant, estic parlant jo, Andrés. Vale? Simplement això, no? Que de vegades aplegues a uns punts de demagògia que ja passa la línia de lo còmic. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Nosotros hace dos plenarios nos felicitábamos y creíamos, felicitábamos a la señora Trini por aquello del área del bienestar animal. Después, cuando puso la cara y nos contestó el señor alcalde, ya vimos que no iban las cosas por ahí, sino que era otra jugada política, y la creación del área. Y a usted se le revocaba el área y se la apropiaba el señor alcalde. Y lo lamentable es que dos meses después de aprobar aquel área de bienestar animal y pasarlo por el Pleno, lo primero que tengamos es bajo el seudónimo falso de un deporte que no lo es, la subvención al padecimiento de animales. Nosotros entendemos que se le pueda dar una subvención a cualquier asociación, lo entenderíamos, ningún problema, esta o la que sea, pero claro, si el preámbulo y la única justificación es para el tiro y arrastre, para el tiro y arrosegamiento, ahí no estén. Agradecemos al señor Felipe porque cuando vimos la propuesta y de la lectura, claro, había dos cosas que para nosotros, bueno, para nosotros y para cualquiera, suponíamos, era una barbaridad y por ello, porque se confunde deporte con esto y claro que todo no tocaba con niños y demás. Bien, aquello se eliminó, lo cual le agradecemos al señor Felipe. Claro, la pena es que si hubiésemos seguido leyendo hubiésemos eliminado todo el convenio, que sería la propuesta que a lo mejor le tendríamos que haber hecho. Nosotros no entendemos que no podemos subvencionar actos donde padezcan los animales para que se diviertan las personas. Nosotros podemos subvencionar actividades de las asociaciones, para lo que sea, pero que el objeto de la subvención, que es este, sea el convenio exclusivamente de TIR y arrosegament, nos parece que en los momentos actuales no toca. Por lo tanto, le podíamos haber, o lo podían haber ustedes dado bajo otra fórmula a la entidad ese dinero, esa subvención, pero que el convenio que firman exclusivamente es, primero y objeto, regular la participación y colaboración de las dos entidades, ayuntamiento y entidad, lo cual ya me incluyo yo y por lo tanto no estaremos ahí, comparecientes en la promoción, yo no estaré, lógicamente, y fomento de la práctica del tir y arrosegament entre la población joven e infantil. Eso lo están proponiendo ustedes, ¿eh?
Ese es el objetivo de lo que hoy están aprobando ustedes. La promoción de esta práctica, que llaman ustedes deportiva, nosotros no, entra a la población joven e infantil del municipio de Silla, entre otras cosas. Nosotros creíamos que se habían dado pasos, pero vemos que no. ¿Se pueden hacer las cosas de otra manera? Igual que se lo dijimos en la ordenanza anterior, se lo decimos ahora. Ustedes podían haber hecho esto de otra manera y caminar por otro sentido. ¿A las asociaciones hay que subvencionarlas? Sí, pero a lo mejor no hay que subvencionarlas en esto. Se puede subvencionar el bienestar animal y no el padecimiento animal. Porque ustedes lo que están subvencionando, los 1.000 euros, es para la entrega de premios donde padecen animales. Curioso que en todos la firma de los convenios, uno de los puntos es no tendrán la consideración de gasto corriente subvencionable los premios, justo la que en esta va a ser subvencionable. Por eso les digo que ustedes a veces preparan los informes de cualquier manera. Modifíquenlo. Tienen tiempo, modifiquen la propuesta, lleguen a un acuerdo con la asociación para otro tipo de actividades, pero no para esta. Yo creo que el Ayuntamiento de Silla no está para subvencionar a fecha de hoy, esto. Y mire, tradiciones del año 40. Si ya hablamos de tradiciones del año 40, pues apague y vámonos. Padecimiento de animal es lo que es. No hablaremos de maltrato, pero comenzaremos por hablando de padecimiento. Está en sus manos. Nosotros votaremos en contra. Muy bien, muchas gracias. Señor Simeón, ¿volvo a usted a decir algo? ¿Usted va a decir algo? Señor Simeón. Simplement per donar un sentit el vot i donar-los enhorabona perquè al principi de legislatura tant aquesta associació com les associacions culturals taurines pues, pareixien endemoniades per el govern i a poc estan fent el camí més suau durant aquesta legislatura. Aprovarem enguany una subvenció per a contrarrestar, igual que feien antes, i no pagar la plaça de bous, donaven 600 euros i a canvi de col·laborar, con lo qual, quan feien la nit de bous, ja no pagaven la plaça de bous. I en aquest sentit, pues, aquesta subvenció, que els diners que donaven en un sobre, que no sabien vostès els premis que donaven, a qui li donaven i tot, pues, ja ve, que està regulat, que no era tan difícil, i en el cartell de premis de l'associació cultural figura el primer, tercer premi, la quantitat que se li va donar, així requereixen el DNI a les persones que van a entregar el premi, o sigui que no era tan difícil i veig que a poc pues, recuperen les nostres tradicions del nostre poble. Moltes gràcies, senyor regidor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo voldria contestar-li al senyor Andrés perquè pareix que vaig a fer una pel·lícula de terror. La veritat és que abans de fer el conveni, jo no sé en qui vostè en qui parlaria o no sé en qui, però jo estic aquí en el president de Carreter i en un directiu. I consensuar en la prova, a més de la facilitat de transportar-los al lloc on estaven, a altre lloc, es preparar el lloc, el dia de la prova ho tingueren tot, però tot això, bones, jo no sé en qui parlaria, perquè està vostè contractual, que és tot el contrari. No, jo estic comentant-li i bé, i està tot conforme. O sigui, el que és el conveni s'ha comentat de que quan passaren festes, perquè s'acabaven les festes, i a setembre, com tenia que passar pel ple, tenia que seguir uns passos, i quan s'acabara vindrien al despatx i estarien mirant el conveni. O sigui, jo no és el que vostè està dient, bueno, ha sigut com una pel·lícula de terror, tot. I al senyor Navarro, pues bueno, al senyor Navarro dir-li que jo estic conforme amb el que vostè està dient. Jo estic també com el maltrato de l'animal, per suport. Des del principi el que vaig fer és prohibir que se li pegara d'un animal i bueno, i este deport, pues bueno, el que jo volia era tornar altra volta perquè la gent pues, n'hi ha afició i que tornar altra volta a arrel del que havia abans. Però sempre mirant el maltracte d'animal, per supost, eh? Jo estic a favor de no el maltracte. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Andrés. Sí. Pues mira, no sé si s'ha donat compte el senyor Salvà
que cada vegada hem optat. El senyor Navarro ja opta per ser indiferent davant vostè. I jo ja l'avisi de abans mà, li ho dic ja, ara li ho fiqui en avís, però és el que jo també opte per fer. Perquè vostè sempre que parla és per descalificar i insultar. Sempre que obri el pico és per això. Per tant, jo ja he vist la directa que ha agradat el senyor Bert, és la mateixa que vaig agradar jo, ja li ho dic d'antemà. El senyor Juan també ha aparegut ser que és aixina i ara el senyor Serafín pues, també al final és el que anem a optar a l'oposició. Vostè per nosaltres pràcticament no estarà així. Una persona que sol es parla per descalificar i per insultar és millor no fer-li ni cas. No diuen el millor després és no fer apreci, no? Algo així. Pues aixina serà. Aixina serà. Amb vostè no n'hi ha res que parlar, de veres. Ja li ho fico demà. Ara vostè me contestarà, jo ni li contestaré ni a la següent, ni al pleno que ve, ni res ja. Deixe de parlar amb vostè totalment. Quan no canvia la seva actitud, pues, vostè, per mi, així, pues, pràcticament no estarà. No estarà. I a lo que es dona el punt, per allò que diuen del maltracte, es passa igual als que se les donen de tant animalistes que al final el que volen fer és acabar en les tradicions ancestrals i mil·lenàries, com passa en el bou en corda, que és un ritual taurí a través del qual s'expressa l'ancestral costum de que l'home té patxuar en el bou, desafiant la força d'este. O toro engalonado, que se llamava. Diu, és que el toro en cuerda és un maltrato, el tir i arrastre és un maltractament. Pues també, pues tenen que anar vostès a estos homes que arrastren camions, fan sobreesforços, van al camp, van a l'obra, van als sectors laborals que també se fan un sobreesforç, les persones pateixen també i també creen una medida de protecció perquè aquestes persones no patisquen. Al final tot és així, n'hi ha firen tan prim a l'hora de mirar. Tot esforç, tot deport requereix un esforç, no, un sobreesforç, tot deport. Però per les persones i pels animals, no només per les persones. Quan una persona fa un deport d'elit o un deport, està fent un sobreesforç. I sempre n'hi ha algú des de darrere que està reant i diguent-li va. I els animals igual, és un deport autòcton de la Comunitat Valenciana, en el qual se'ls entrena als animals per a que facin aquests esforços. Estan fent un sobreesforç, per supost. Què passa? Que abans, quan treballaven la terra en els animals, també era maltractament animal. Doncs vostès, els animalistes, haveren menjat pedres. Per ahí no passen, vostès. Per ahí no passen perquè s'estan passant tant de rosca que al final el tornillo no apreta. Al final el tornillo no apreta. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor mestre. Gràcies, senyor alcalde. Home, senyor Andrés, és que si vostè diu bobaes, jo li ho tindré que dir. És una cosa evident. Pareix que vostè s'ha avergonyit molt i ni tan sols s'ha tractat de justificar el fet de que vostè estava suggerint que una associació del poble no ha de fer justificacions de les subvencions que rep i de que les mesures que l'Ajuntament posa per a que se justifique aquesta subvenció, que en el diners de tots se li dona una subvenció, i aquestes justificacions a vostè pareixia que li molestaven. I, per tant, hi hauria de donar-li l'exigina sense cap tipus de garantismes. Això? Això és una aberració i vostè ha fet així un discurs mesclant-ho en el concepte de llibertat com si demanar justificacions a una associació fora infringir la llibertat d'aquesta associació, que, vamos, i a més ho feia en unes ínfules com si fos una cosa extremadament grossa i estiguérem infringint algun tipus de dret fonamental en una indignitat, o sea, com si li produïra una indignació. Pues, què vols que li diga? Això és fer la política tan demagògica i rastrera que vostè sol fer, mesclant-ho tot. I ahir també ho ha utilitzat, aquesta subvenció que s'està donant a aquesta associació, per a vostè sempre fer el seu discurset que, bueno, com li dic de vegades, passa a ser tristament còmic. A mi m'agradaria parlar més en sèrio d'aquesta qüestió. I, efectivament, com diu el senyor Navarro, aquesta activitat del tir i arrastre, jo crec que és interessant que la problematitzem. Així com, per exemple, els bous també s'han problematitzat al llarg dels anys i tradicionalment en el nostre poble, quan parlàvem i quan hem parlat en gent de les penyes taurines, ens han comentat
que la festa taurina en el poble ha evolucionat des dels anys 50 o 60 i que abans, així en el poble, els bous ne morien, o sigui, ne morien de bous. Era una cosa com molt sangrienta. I això ha anat evolucionant i els propis taurinos això ho han anat evolucionant i, diguem, apropant-se cada vegada més a una festa èticament sostenible, que els animalistes, al millor, doncs ja evidentment que pensen que la festa dels bous s'ha d'abolir. Però, no obstant, aquesta problematització, diguem, en l'ètica pública fa que, almenys, mentre això no se decidisca entre tots o diguem que el sentir popular faci aquestes coses deixen de produir-se, almenys sí que hi ha gent avanços en aquest sentit. Però això no crec que siga una cosa directament relacionada en el punt que ens ocupa, no? Perquè jo considero que són dues coses distintes. I jo trobo que les mateixes persones que fan aquesta activitat seran les primeres interessades en, diguem, problematitzar aquesta qüestió d'una forma pues, creativa i progressista per a tratar de fer aquestes festes el més èticament sostenibles possibles. És a dir, que idealment vingueren animalistes a veure això, què és el que succeeix ahir i que, pues, que no tinguin massa problema. No? Gràcies. Moltes gràcies, senyora Barro. Sí, nosaltres portem tota la nit parlant de patiment i no de maltractament, per a tractar de a veure si aixina ho enteníem millor. Però qui parla directament del maltractament és la pròpia Federació de Tiro i Arrastre de la Comunitat Valenciana, que quan hacen los reglamentos, sacado de la publicación de la Federación, el artículo 14 dice que maltratar a las caballerizas más de lo permitido en la competición, la sanción será de 3 tiros. Bien, ellos hablan de maltrato. Nosotros lo que nos estamos refiriendo es que como municipio y como gobierno podemos dotar a las asociaciones y a esta en particular y a la que sea de cualquier tipo de ayuda, pero no para esta actividad. Podemos distinguir también. Y nosotros lo que planteamos es que seguramente esta asociación hace más actividades que esta. Lo lamentable, y es lo que nosotros le recriminamos a ustedes, es que ustedes ofrecen el convenio exclusivamente por esta actividad y además le permiten algo que al resto de las asociaciones se lo impiden, que es que puedan pagar premios. Pues háganlo para todos también. Entonces, ¿que a la asociación hay que darle algún tipo de ayuda? Seguro. ¿Y que esta asociación hará bienestar animal también? Seguro. Pues apóyenlos en esa parte. Pero en la parte en la que consideremos que los animales padecen a costa de la diversión de las personas, no es razonable a estas alturas que nosotros, o yo por lo menos desde la oposición, apoye al gobierno. Pero ya están viendo ustedes que cuando se quejan de nosotros, con ustedes tienen mucho más veces los votos del PP que los nuestros. A lo mejor es que ustedes están más cerca en las posiciones en algunas cosas del PP, tanto que critica a este grupo. Señor Felipe, no es un deporte. Esto no es un deporte y el convenio no se puede vender como un deporte. Hoy no. ¿Desde cuándo? Es que estamos ante cuestiones centrales de costumbres del patrimonio. No, hombre, no. Si esto apareció en el año 1940, porque había que utilizar en la feria de animales la venta de animales, que en aquel momento, lógicamente, las bestias se utilizaban para ir al campo. Con el paso del tiempo, hemos de ir adaptándonos. Hemos de disfrutar del padecimiento de un animal arrastrando miles de kilos sobre un suelo de tierra para que le demos un premio de 200 euros. Pues yo creo que este ayuntamiento no debe hacerlo. Que se lo dé a esa asociación por otra cosa, exhibiciones, paseos, comida para los animales, lo que quiera, pero para esto no. Bueno, pues vaig intervindre jo. Señor Navarro, se denomina deporte, déjeme terminar, por favor, una vez que intervengo, por favor. Esto está denominado como deporte y así está en todos los ayuntamientos, incluido el de Valencia. Y lo hemos sacado de fiestas porque eso sí que no es una fiesta, eso es un deporte. Mire usted, el que le habla es el concejal de Bienestar Animal, efectivamente, y lo que tenemos que garantizar aquí, cuando usted dice Bienestar Animal, está claro que es también en pro de los animales, pero esa concejalía no se crea solo para los animales, sino para la convivencia de las personas con los animales y los animales con las personas. Quiero dejarlo bien claro. Esa concejalía no solo es solo para defender al animal, sino también para las personas de los animales, incluida la caca de los perros, incluida las colonias felinas, alimentación, etcétera. Quiero dejar este punto bien claro.
Aquí quiero matizar también que en la reunión en la cual estaba comentando mi compañero Felipe, que le he pedido que me dejara intervenir en su nombre porque yo estaba en la reunión que le estaba comentando, cuando vino el presidente y vino, vino la Asociación de Carreteros, yo estaba. Y entonces nos explicaron, antes de nada, lo primero que les dije yo es que maltrato animal en esta población no iba a haber. Y entonces aquí lo que nos ha dicho es que en la federación ya está regulándose muy bien cuando dicen que viene de los años 40. Pues se ha ido regulando porque habían poblaciones que esto lo ven como yo lo veo y como lo vemos nosotros, en el que es un deporte en el que tienen que arrastrar peso, al igual que una persona cuando está haciendo deporte puede levantar peso, pero lo que no veíamos era el tema de pegar al animal. Entonces nos dijeron que como nosotros había mucha gente y que efectivamente habían poblaciones que, igual que nosotros, no dejaban pegar al animal y decían que la misma federación había sacado un reglamento en el que iba de, vaig a parlar en valencià, disculpeu-me, de 0 baraes a 7 baraes. És a dir, està tot regulat. En silla està completament prohibit pegar a un animal. Completament prohibit. I en silla el cartel té que ficar, i això ho va dir el regidor, té que ficar 0 baraes. Com una persona li pegui una vara a l'animal, aquesta persona no torna a participar en silla, i així no ho saben també els carreters, que no sols silla, sinó la província de València també ho té, la ciutat de València també ho té. Per tant, el que vinc a dir és que a l'animal no li se pegarà mentre jo siga regidor i mentre estigues d'equip de govern que vela pels interessos dels animals. N'hi ha una regidoria de benestar animal que des que està s'estan fent coses en aquest poble i estic molt orgullós perquè ixe ho es va deixar classificat i quan se n'anem nosaltres, quan arribi algú n'hi haurà una regidoria de benestar animal i espere que la duga endavant. Per tant, més implicats que estem nosaltres en l'animal, senyor Navarro, no n'hi ha cap, cap equip de govern que ha passat per ací, cap, inclús vostè, que també forma part de l'equip de govern, que hagi apostat sols un euro per al benestar animal d'aquest poble. Per tant, no se mos pot atxar a nosaltres que duguem el maltracte animal a aquest poble. El tir arrossegament ha evolucionat molt, el tir arrossegament és un deport, el tir arrossegament en aquest poble no es podrà pegar ni una sola vara a un cavall. I així n'estaran els cartells, i així n'ho va dir el regidor al president, i així n'ho van assegurar. Per tant, en això acaba la intervenció. Vots a favor de la proposta? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al segon punt. 3.7, comissions informatives, modificació de la data i l'hora. Alguna pregunta? Intervencions? Senyor Fuster? Sí, la intervenció serà sols per a dir perquè no pense que tinga que votar a favor, perquè el punt este es va debatir ja fa uns mesos, se mos va preguntar a tots els regidors si se podia canviar, si estaven d'acord i si n'hi havia algú, tan sols un, que estiguera en contra, no se modificaria. N'hi haguérem dos que varen votar en contra i se deixa parat. I ara han passat uns mesos i ho tornen a portar. Per tant, no sé per què se parla en el seu moment ni per què se va dir. Si això és la manera que tenen d'actuar, pues, així es veu. Diuen que una cosa, quan no s'agrada, els tres mesos la tornen a canviar. Pues votaré en contra. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? És intervenció ja? Vostè vol fer intervenció? Faig la intervenció, no passa res. Faig el fil de lo que... de lo que ha dit el companyer de Ciutadans, que han passat vostès de dir que en un sol regidor que no li acoplarà l'horari, que no li vinguera bé, que votarà que no in extremis, perquè no volia fer aquest tipus de modificació, seria suficient per a no modificar-ho. Ara, d'alguna manera, imposar-ho. Això és el que es tenia que dir. Tot i així, a nosaltres pues no ens molesta, no? que es puga centralitzar, es puguen centralitzar totes les comissions a un sol dia. Però el dimarts, justament, és un dia que no me ve bé, perquè el dimarts és l'únic dia que tinc les tutories, ho vaig dir així en comissions, el dimarts tinc les tutories de la universitat i no me ve bé. Què és a partir de les 8? Bueno, les tutories són fins a les 9:30 de la nit o les 10.
que jo venia a les comissions els dimarts no me venia bé. Per tant, si tenen que fer alguna modificació i jo puc opinar, en aquest cas decidir no, perquè vostès participació a mi no me'n van a donar ninguna, són tan democràtics que participació a mi no me'n van a donar ninguna, ja ho han demostrat durant tota la legislatura. Quan jo puc opinar, no participar, puc opinar i dir-ho, podria ser el dimecres. Si fos el dimecres, possiblement votaria a favor. Si fos posar totes les comissions el dimecres, votaria a favor. Però com és dimarts, i a mi és dimarts, no me ve bé, no me venia ja bé abans, quan ja se feien, perquè tenia que fer les tutories i molts dies me'n tenia que tornar i no podia acabar-les, per un dia a la setmana que tinc, però ja que se van a unificar, pues, que fora dimecres. Seguint dimarts, pues, ho sé molt, però no estaré a favor. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Bueno, jo sí que vull intervenir. Vamos a ver, inicialment se plantejava un dia. Si al final ese problema està, yo creo que en cualquier momento se puede volver a estudiar y cambiarlo al miércoles, pero de momento se puede ir haciendo la propuesta y luego entre todos ver si el miércoles viene mejor al resto también de grupos y que podamos evitar ese problema, pero de momento se puede mantener el martes y si hace falta cambiarlo al miércoles, porque eso es así, que es cierto que lo comentaste al final en la comisión, pues yo creo que tampoco se podría reestudiar a ver la manera. Aquí el objetivo es que nadie tenga una dificultad de poder acceder a las comisiones por cuestión de trabajo y se intentaba de alguna manera mejorar el poder asistir a las comisiones como tal. Moltes gràcies. No, perdona, me toca. No. Senyor, vostè vol fer la seua i la defensa vostè al final pot fer-ho. Si vostè vol, jo li ho pregunto. ¿Vale? D'acord? Senyor Fuster, vol fer? Ja ha intervingut antes. Señor Navarro. Sí, nada más que cuando veamos un caballo lo felicitaremos por el bienestar animal de llevar 3.000 kilos arrastrando. Mire, esto que traen ustedes hoy aquí, que nos venden como conciliación de la vida familiar y laboral, no será la nuestra. No será la de la oposición. No será la de los ciudadanos de Silla, a la que ustedes en un pleno, cuando hablaban después de acabar el último número a las 12, ahora han de esperarse a que acabemos también los políticos. Los ciudadanos de Silla no podían conciliar la vida laboral y familiar y tienen que esperarse al final. Los políticos de la oposición no podemos conciliar la vida laboral y familiar porque tenemos que venir a pedir la documentación por escrito, volver otro día a recogerla y otro día hablar con el técnico de lo que nos ha puesto, porque eso es apertura. Cuando esta propuesta tan imaginativa que ustedes tienen, lo que no sé es por qué no la trasladan a sus respectivos congresos, de los diputados, de la Generalitat, y le dicen a los partidos que tengan todas las comisiones el mismo día, todas. Y luego se lo explican a los ciudadanos, de que los políticos son unos vagos que en un día van y acaban, y que no están dispuestos para nada, que en un día, pum, van y se lo explican. Utilizan el mismo mensaje para una cosa y para la otra. Perjudicamos a los técnicos. Yo me gustaría ver un escrito de los técnicos pidiendo que las comisiones informativas de los martes y los miércoles se unan. Me gustaría verlo. Como no lo han presentado, hemos de suponer que es una propuesta política. Porque los técnicos a los cuales se les fastidia que vengan los martes, van los martes, van a seguir yendo los martes. Y a los técnicos a los cuales se les fastidia que vayan los miércoles, son de dos comisiones. Yo me gustaría ver ese escrito. O la propuesta es política para eliminar participación de la oposición. Yo lo entiendo así. Miren ustedes qué fácil. Estamos aquí por una cuestión personal. En un día las cuatro comisiones y nos vamos a casa. A mí como partido político no me interesa. Como persona sí. En un día cumplo un rato y cuatro comisiones. Al del gobierno que esté liberado, si quiere va y si no quiere no va, cobra. A los otros, en un día, han acabado la faena y tienen que dar explicaciones a la oposición. Pero a mí como oposición de un grupo político, si ese día estoy enfermo, si ese día no puedo por cualquier motivo, no pierdo dos comisiones, pierdo cuatro.
Pierdo tener al gobierno obligatoriamente, no voluntariamente, obligatoriamente a aquellos que están en la comisión y está el gobierno, a que den explicaciones de las preguntas que este concejal puede hacer. De esta manera, ustedes lo eliminan todo eso. ¿A cambio de qué? Pues ya nos lo explicarán. ¿Acaso ustedes están preocupados por la conciliación de la vida familiar? ¿No obligan a las personas a trabajar cuando ustedes están de fiesta para que les hagan fotos? ¿No llevan ustedes a personal en domingos y festivos para que les hagan fotos del sitio donde están? ¿No tienen conciliación? ¿No obligan ustedes a funcionarios de esta casa a trabajar el día de Cristo, que no tienen obligación ninguna de ir en una procesión religiosa? ¿No concilia ese personal la vida laboral y familiar? Los policías los quitamos de por la noche, que se vayan a casa. La guardería rural, no le contemos las horas de julio o de vigilancia nocturna, porque ya las tiene. Entonces, ¿de qué técnicos estamos hablando? ¿Clase A? ¿O trabajadores de 900 euros? ¿De quiénes nos estamos preocupando, se preocupan ustedes? ¿De la oposición y la representación política? ¿De los ciudadanos que los tiraron en el último momento? Los técnicos de clase A, que son los que pueden venir a contestarnos a la comisión informativa, los que van cuando toca y ustedes los llevan, porque el punto así lo requiere, tienen complementos que pagamos todos los vecinos para que eso ocurra. Y su horario también se le compensa. Esto no es una empresa al uso. Aquí estamos representados, están representados los ciudadanos de este pueblo. Y las comisiones informativas no es una reunión de empresa, es una reunión política. Y ustedes pretenden de un saco quitar esa participación y esa representación. Ya quitaron a los vecinos. Nos obligan a pedir por escrito la documentación. Ahora nos llevan a una. Ustedes de la mayoría, pues ya se apañarán. Pero las minorías, ¿qué ocurrirá pasado mañana? Muchas gracias, señor regidor. ¿Qué ocurrirá pasado mañana? Sigan apoyando esas propuestas. Muchas gracias, señor regidor. Señora Sánchez, señor Melero, vuelvo a intervindre. Señor Cuenca, señor Simeón. Muchas gracias, señor alcalde. Bé, com bé han repetit, per activa i passiva, la millor manera de conciliar la vida laboral i familiar no és juntant totes les comissions. Ja ho vàrem dir que als nostres companys n'hi ha molts que esta medida es trastoca la vida familiar i la vida laboral i, per tant, per suposo, votarem en contra d'esta decisió que ha pres el govern. Pensem que conforme estan aquests dies no n'hi ha cap problema. Sempre no venen els tècnics a les comissions, per tant, pense que no és un problema tècnic, és un problema del govern que vol acabar en un dia i ja està. Per tant, nosaltres votarem en contra d'esta proposta. Moltes gràcies, senyor Simeón. Senyor Mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, anem a veure. Este és el típic exemple de que vostès agarren qualsevol cosa per a muntar un pifostio així com a molt gran. És curiós que les nou persones del govern no tinguin problemes en canviar això o no sé si els problemes i no obstant en l'oposició són tot problemes. És que casual, no? A veure, s'han fet moltes afirmacions que estan tretes de context. Val? Per exemple, el senyor Andrés està dient que té unes tutories i que no li ve bé. Bueno, però si és que el canvi que se fa va a fer ara no va afectar-lo en absolut a lo que ell li molestava com ja estava, perquè l'hora inicial va seguir sent a les 8. Per tant, el canvi a d'ell li té igual des del punt de vista del problema que estava plantejant que li suposava. El va començar exactament a les 8, com començava fins ara. I les comissions informatives sempre solen durar 30 minuts o menys. O menys, senyor Navarro. Per tant, no es tracta de reduir la necessitat de temps, o sigui, per tractar de que ahir no volem estar tant de temps donant explicacions a l'oposició, al revés, home. Si estem ahir moltes vegades hem acabat i encara no ha complit la mitja hora, diguem, legalment establerta per a que comenci la comissió de després, i això ens passa moltíssim. Per tant, temps ne sobra. I si alguna vegada s'allarga, perquè de vegades pot passar, doncs no passa res, que són polítics, que tenen que fer aquesta feina, estem ahí i ja està, com pot ser, potser en pressupostos, però ni tan sols. No?
El motiu d'això fonamental és, efectivament, una demanda dels tècnics per tema de conciliació familiar i laboral i perquè els tècnics treballen els dimarts per la vesprà. Per tant, com els tècnics treballen els dimarts per la vesprà, és infinitament millor estar-se i quedar-se aquest dia i després el dimecres no tindre per què tornar. Quan diguem tècnics parlem d'habilitats nacionals, però també caps d'àrea. I això és la base fonamental de tot. Efectivament, quan se va fer la primera proposta, hi hagué una persona, sobretot no dos, en realitat, senyor Fuster, perquè en realitat el problema seu era l'hora, però l'hora era, si se li va dir a partir de les 8, el problema seu era que era a les 7 i mitja. Se li va dir, no, seria a partir de les 8 i no n'hi hauria el problema. Però bueno, bé, en qualsevol cas, no. El que se va veure és que no n'hi havia realment ningú, perquè el PP sí que no va tindre problema en aquell moment, en adequar, sí, home, sí, això va ser així, ara serà fi, ara direu el que voldreu. Però en aquell moment, bueno, jo te dic com jo vaig percebre, això va ser així, no vareu tindre massa problema en canviar-ho, bueno, i ho teniu pràcticament muntat. El problema és que varen veure, o sigui, varen veure, si puc parlar? Puc, senyor alcalde? O... Que sí. Sí, gràcies. Per tant, varen veure que no hi havia un motiu realment de sentit ahí comú i entonces varen considerar que n'hi havia que fer cas als treballadors de la casa i simplificar tota aquesta qüestió. I jo el que tiré molt, el que jo seguís lamentant molt és que el senyor Navarro munti les seues batalletes, perquè vostè fixa's que li ha traït el subconscient. Vostè té una batalla personal, i vostè sap de què estic parlant. Perquè vostè diu, ai, és que ara tenim que demanar la informació per escrit, és que això tindria que haver sigut sempre aixina per aplicació de llei, de la llei tal com és. I vostè té una batalla personal, vale, i sempre ho enredra tot, intenta sempre fer la lectura de què és que el que volem és que la gent no participi. Va sobrar temps per a les comissions informatives. Apliquem a les 8 i anem a les 10, com a molt tard. Això li pareix insensat? Un dia, en compte d'anar dos. No fa vindre els tècnics a posta el dia següent. On està el problema? Se comença a la mateixa hora. Estem parlant de, què sé jo, canviar-ho de les 8 a les 11 i mitja del matí, que rebentaria l'horari. No estem parlant res d'això. És una cosa més que sensata i ja està. Però bueno, tenim que fer la batalla, doncs, avant. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Andrés, vol participar vostè? Segon torn. Senyor Fuster. Sí, jo li vull fer una pregunta al senyor mestre. És de veres que se mos va dir que si algú no volia, no se canviaria? Això és la qüestió. I ara se pretén canviar. I respecte al que diu, no és de veres. Jo vaig dir que a les 7 i mitja me seria impossible, impossible. Però també vaig dir que, aunque seguirà a les 8, no votaria a favor. No, això ho vas dir les dues no vegades. No fem debat, les dues senyor vegades. Mestre. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Fuster. Senyor Navarro. Mira, seran un gobierno de recortes de participación de la oposición. ¿Lo quiere usted o no? Cuando usted llegó, llegó el recorte, llegó el escrito. Señor Salva, hasta entonces nadie pedía por escrito nada. Llegó usted con la ley y la mordaza. Esa es la ley que usted quería aplicar aquí. Es curioso que la quiera para aquí, no la quiera para afuera. Para aquí sí. Ley mordaza con la oposición. Y es curioso que nos gobiernan los técnicos ahora. Los técnicos son los que nos hacen los concursos, las bases para ver cómo opositamos. Y ahora los técnicos nos dicen qué horario tenemos que tener los políticos en este pueblo. Pues acaben de ustedes dejando gobernar a los técnicos y hemos acabado. Mire usted, cuatro grupos políticos le está diciendo que nos quita participación política. ¿Nos puede decir cuántos técnicos se benefician? ¿Qué técnicos lo obligan a usted a decir esto? Los técnicos me dicen, ¿qué técnicos? Ninguno. Dígalo usted. Porque lo único que está variando es un día. Nosotros le estamos diciendo que cualquier grupo minoritario, y usted debería de darse por entendido, no se crea que tiene el gobierno y que a lo mejor el curso que viene ya no está ahí. Por lo tanto, piense que esto es transitorio. Que la oposición tiene que tener sus cauces de control al gobierno. Y ustedes la están tratando de eliminar porque están ahí en esa silla. Pero si es que mañana va a estar aquí, se va a quejar. Mañana va a estar aquí, se va a quejar. El día que usted falte, faltará cuatro comisiones. Si las tiene repartidas, faltará dos. ¿Tendrá el gobierno presente ese día para preguntar? Yo no me quejo de si la comisión dura 15 minutos, como si dura 20. La Junta de Gobierno, hay Junta de Gobierno que duran 10 minutos. Por lo tanto, no estamos hablando de eso. Estamos hablando de derechos de participación. Eso usted no lo entiende. Usted no lo entiende más que de boquilla. Por lo tanto, lo que tendrán que plantearse y decir a los ciudadanos es que cuatro grupos políticos
nos ponen el horario según el gobierno los técnicos, para que perdamos participación y derechos políticos. Lo vendan como lo vendan. Y eso no ha ocurrido nunca. Luego, no me pida usted, señor Valentín, que a lo mejor busque fotos de Franco. No me las pida que las busque. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Mestre. Disculpe, señor regidor. Jo no sé d'on s'atreu vostè que el Partit Popular estava d'acord. Quan des del primer dia el Partit Popular ha estat en contra. El que sí que li ha dit el Partit Popular és que com vostè passa el rodillo, pues el Partit Popular no té més collons que adaptar-se, i perdó per l'expressió, que adaptar-se a lo que vostè vol. Però que evidentment mos fotrà la participació i la conciliació de la vida familiar i laboral a tot el món, a tots els integrats del Partit Popular. Però a partir d'ahir vostè faci el que vulgui i conte les mentides que vulgui contar ara cara a la càmera. Moltes gràcies. Ara sí. Senyor Mestre. Sí. Serà que com vostè n'he contat antes es pensa que és de més també es dediquem a això. Resulta que el PP té menys problema de fet que a lo millor Ciutadans, Espanya 2000, Els Verds o Siguem Democràcia o Esquerra Unida, perquè en som un. I vostès van veure enseguida ràpidament com se podien, precisament vostès tenen moltíssima més capacitat de poder conciliar perquè no tenen que anar tots a les quatre. O sigui, això, i la vegada anterior, vostès ahir, pues, jo no dic que estiguin d'acord, diguem, entusiasme d'acord, però sí que immediatament no va haver massa problema. Se va bloquejar per altre tipus de qüestions, i això tots sabem de la qüestió. Senyor Navarro, vostè està dient una cosa que jo crec que és molt reveladora. Vostè, a lo millor, és que el que té por és que si algun dia falta, deixa de cobrar les dietes, que jo les cobre com vostè, eh? Jo no estic alliberat. Vostè diu, si falta quatre dies, si falta un dia no li faltaré dos, li faltaré quatre. Miren, tampoc s'acaba el món si en un moment donat jo estic en l'oposició i faltarà a les comissions informatives. Sap per què? Perquè la informació i tota la documentació està a la meva disposició. Els tècnics estan a la meva disposició per anar i preguntar i informar-me. Una comissió informativa és per anar a informar-se dels punts que venen a plenari. I això és el sentit d'una comissió informativa. Informar-se, ho diu el nom. Per tant, si jo no puc assistir a la comissió, no passa res. Ja m'encarregaria jo d'anar a parlar en secretaria d'intervenció, en el tècnic que fora falta, per informar-me bé d'això. Els regidors estan sempre a disposició, cosa que vostès, tant de parlar de participació i tal, mai a mi no m'han contactat per preguntar-me res, excepte el senyor Fuster alguna vegada. I les coses com són. Per tant, quan vostès se queixen de que és que no n'hi ha participació, n'hi hauria que veure a veure quin és l'interès real que vostè té darrere. Perquè les comissions informatives mai apleguen a la mitja hora, mai. Així que és que si duraren una hora i estiguem parlant de que anem a tindre que dir tallem, però és que això no passa. I vostè ho sap perfectament. Així que si està tenint por per les seues dietes, doncs potser s'ha de replantejar quin és el seu paper com a polític en aquest poble. Sap o què? Vale? El motiu d'això és simplement, com ja he dit abans, unificar les comissions informatives perquè dona moltíssima comoditat, sobretot a efectes de l'equip tècnic de l'Ajuntament. I els polítics no hem vist absolutament ningú problema en que en compte de 8 a 9 un dia i de 8 a 9 un dia siga de 8 a 10 en el mateix dia. I això, jo, de veres, és que monten una trifulca on realment no n'hi ha res més que estar un poc al servei també dels tècnics de l'Ajuntament que t'estan demanant, per favor, que això ve molt millor. I els polítics, per la veritat, tenint en compte que ja estan en un horari fora dels horaris de treball, pues jo no li veig tant de problema. Bueno, ni jo ni ningú, però bueno, vostès, bueno, ja està. Gràcies per no insultar. Moltes gràcies. Però... Senyor Andrés, per favor, no té el torn de la paraula. S'ha acabat el punt, anem a passar les votacions. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al següent punt de l'ordre del dia. 3.8, modificació del reglament de participació ciutadana, aprovació inicial. Vol explicar a vostè, senyor regidor? Bueno, si vol explique succintament en què consisteixen les modificacions. Expliqui vostè la moció. N'hi ha bàsicament tres modificacions al reglament de participació, que la principal d'elles és bàsicament incloure un procediment que ja estava nombrat, el procediment ja està nombrat en l'anterior reglament de participació, però no estava especificat. I es tracta del tema de les queixes i suggerències, no?, de la ciutadania. Tenint en compte que la implantació de l'administració electrònica no tardarà massa en començar a implementar-la, que serà a partir de l'any que ve,
Des del servei tècnic de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania s'ha considerat que n'hi ha que començar pels tràmits que són més útils per a la ciutadania, no? I el que probablement sigui més útil és el de les queixes i suggerències. I, per tant, hem considerat, des del punt de vista d'una assessoria tècnica i políticament hem estat d'acord, en incloure molt més clarament tot el procediment en què consistirà aquestes queixes i suggerències, tenint en compte que la ciutadania podrà fer-ho des de sa casa, com dic, telemàticament. I això és la modificació, en concret, de l'article 5, el dret de presentar queixes, reclamacions i suggerències, consisteix en això, i això és la idea, no? I també garantir, això és important per a la ciutadania, garantir que les respostes que s'hagin de donar des de la institució a les queixes o suggeriments que faci la ciutadania hauran d'efectuar-se en un termini no superior a un mes, és a dir, a 30 dies naturals. I després, ja que estàvem en el viatge, doncs hem retocat un parell de cosetes, com és l'actualització d'una referència jurídica que estava ja obsoleta perquè ha canviat la llei de procediment administratiu, i simplement actualitzar aquesta referència jurídica a la llei correcta i afegir un article 16 en el qual el que se garanteix al veïnat és una clàusula de garantia de que totes les dades que la ciutadania posa a disposició de l'Ajuntament en l'exercici dels seus drets estigui subjecta rígida i estrictament a la llei de protecció de dades, no? De caràcter personal. Moltes gràcies. Per favor. I, per tant, el que vull que quede clar és que el reglament de participació està en constant evolució i que seguirem millorant-lo des de criteris tècnics, però també polítics. No? Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Sí, senyor Fuster. Sí, gràcies, senyor alcalde. Era només que ens explicara un poc més en l'article 8, lo de contra l'acord d'acumulació no és precedent cap recurs. No acabo d'entendre que se refereixi en aquest punt. Pot respondre, per favor. A veure, en primer lloc, si és una pregunta, podria haver-la fet abans, no?, de les intervencions. I el punt 8, no sé no, a quin... No, senyor regidor, està equivocat. Jo li dono la paraula perquè vostè expliqui la moció. Ara ells fan les preguntes. Ah, vale, perdó. Pues entonces era correcte, sí. Contesta-li a la pregunta. Li demani disculpes. Moltes gràcies. A veure, me pot aclarir... Bueno, deixa'm un moment, Andrés, no te poses nerviós. Me pots dir exactament quin és el punt 8? El punt 8 de l'article 5, tens... Millora contínua, després està l'article 8, acumulació i tramitació de suggeriments, i darrere, en l'última fulla, contra l'acord d'acumulació no és procedent cap recurs. La primera línia de l'última fulla. La primera línia de l'última fulla. Sí. Saps que no te seguís sense seguir-te? En quin article estàs? Salva, si vols, li contesta a Ivan, que diu que sap la resposta. Per efecte professional. Mira, això és una còpia literal de la llei de procediment administratiu. Quan un òrgan que posa un procediment acorda juntar diversos processos en un mateix, no cal un recurs per part d'una persona perquè és un acord de funcionament, no és un acord que afecte al fondo. Per això és una còpia literal de la llei de procediment administratiu. Contra l'acord d'acumulació d'expedients no es cau una interposició de recurs. ¿Sabes? Però és literal. Moltes gràcies. Alguna pregunta més antes de passar a les intervencions? Pues passem a les intervencions. Senyor Andrés, no? Alguna intervenció? Sí, senyor Fuster. Bé, en el punt este, vist d'aquest article, el que veig sobretot important és lo de el termini de resposta, que totes les queixes i suggeriments hauran d'estar tramitades, no podran quedar sense resposta. La contestació haurà de notificar-se en un termini no superior a un mes des de que la queixa o suggeriment va tindre entrada al registre de l'Ajuntament. Veig que és interessant perquè fins ara pues, no sempre se fa, no sempre se contesta o no se contesta en un mes, per tant, a veure si esos deberes i sols per això li votaré a favor. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyor regidor, vol vostè intervindre? No, simplement, bueno, ja per donar-li les gràcies al senyor Fuster pel seu recolzament, trobo que coincidís que en vostè que és important que des de les institucions cada vegada donem més garantia
d'atenció i de servei a la ciutadania. I això és un compromís. És un compromís que, a lo millor, pot ser en alguna ocasió no se complís, que si no se complís estarem cometent un error, però és bo que la institució se comprometa a aquest tipus de, pues, de ser eficaç i que el ciutadà no senta que en la institució no se l'escolta. No? I això hi ha que canviar-ho mitjançant procediments i també la tecnologia, no?, que es permetrà la nova administració electrònica. Moltes gràcies, senyor mestre. Passem a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al següent punt. 3.9. Acord d'adhesió a l'Autoritat de Transport Metropolità de València. Aprovació. Senyor Mateo, vol vostè explicar aquesta moció? Sí, no tengo ningún problema. Simplemente es una petición que se nos hace por parte de la Consellería por el hecho de que la Autoridad de Transporte de Ámbito Metropolitano que se pretende crear salga reforzada con la adhesión de los municipios que forman parte, teóricamente, de la delimitación territorial que establece, pues, las pautas de movilidad que en estos momentos marcaría esta autoridad. ¿Qué es lo que se pretende? Pues realmente es otra de las discriminaciones que realmente tenemos respecto de Barcelona y de Madrid, donde existe una autoridad metropolitana del transporte que recibe ingresos a nivel estatal y hace realmente, pues, que el metro de Madrid o todo el transporte metropolitano sea realmente un transporte de calidad, con unas frecuencias aceptables. Pasa lo mismo también en Barcelona y, sin embargo, pues principalmente por falta de recursos nos encontramos con un transporte metropolitano, con una no integración también de lo que sería del cercanías en el transporte metropolitano, que realmente hace que exista una dificultad a la hora de vertebrar en nuestro territorio. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Señor Andrés. Dos preguntas, señor Valentín. Cuando hablamos de un acuerdo de adhesión de la Autoridad de Transporte Metropolitano de Valencia, ¿estamos hablando únicamente de trenes? ¿O estamos hablando de todo tipo de transportes? Ese sería uno. Luego, cuando te adhieres a este acuerdo, ¿en quién se delega? ¿En quién se delegan las decisiones o la defensa de los intereses, en este caso, del pueblo? ¿Vale? ¿En quién se delega? ¿O si se participa activamente y se nombra a una figura municipal que es la que va a ese tipo de reuniones, para que nos entendamos, para que lo entendamos, mejor dicho? Y luego, finalmente, para poder intervenir, si es que al final tengo que intervenir, si no se me quedan muy claras las respuestas, el autobús que va a la FE, que pagamos de los impuestos de los vecinos de Silla, asciende a 4.918 euros al mes. Muchas gracias. Valentín, responde usted las preguntas, ¿no? Puedo responder. Bien, vamos a ver, la Autoridad Metropolitana de Transporte lo que busca realmente, una, es crear un ente que en estos momentos el transporte metropolitano está siendo gestionado porque tiene las competencias, que es la Generalitat, y es el que toma las decisiones de qué líneas son las que establece o proyecta en cada una de las concesiones, qué tarifas son las que establece y dónde pone más o menos recursos. Eso a veces será más o menos compartido, eso será a veces o dará como resultado líneas o concesiones que han sido criticadas porque han respondido más a decisiones de amiguismo político más que a la realidad de una necesidad de movilidad en determinados momentos. Con la Autoridad Metropolitana del Transporte que se pretende crear, de alguna manera se intentará articular una entidad donde no tenga única y exclusivamente voz la Generalitat, sino que los municipios que formarán parte del área también puedan opinar y puedan votar en cada votación que se tenga que producir. ¿En qué términos y en qué proporción? Pues esperemos que sea en una proporción donde tenga más democracia o más peso los municipios que el resto de entes
para de alguna manera hacer valer las necesidades que muchas veces determinados municipios plantean. ¿Por qué? Porque se han establecido muchas veces concesiones o de líneas que realmente no han respondido a las necesidades que podía tener a lo mejor el municipio en concreto, por ejemplo. Eso lo hemos visto pues en determinadas comarcas, ¿no? Donde a lo mejor tenías una línea de transporte que te comunicaba pues Moixent con Sativa para Valencia cuando tú tenías tu propia línea de cercanías, ¿no? ¿Qué otra crítica se plantea o qué proposición se hace? Es que se integre todo el transporte de cercanías en la propia tarifa, ¿no? Como también lo tiene Madrid y lo tiene Barcelona. A través de la Autoridad Metropolitana de Transporte se pretende que eso sea cedido dentro de las competencias que tiene el Estado, ¿bien? En su línea de cercanías, en este caso a la autoridad que se tenga que crear. Esa es una pelea que hay que hacer y que hay que intentar que salga con el mayor respaldo posible. Con respecto al coste que tenemos en estos momentos nosotros del minibús a la FE, sale un coste aproximadamente, me lo sé por día, si te lo puedo decir, ¿no? Sale 260 euros por día, eso independientemente del número de viajeros que puedan subir, que el cual se descontará con los billetes que se producen, son descontados y luego se factura el importe total. No me ha contestado. Finalmente, cuando se crea este ente, ¿nosotros en quién delegamos? Porque aquí se habla de que deleguemos el esmentat organisme, ¿delegamos en alguien o es habría una figura nosotros, municipal que se decidiría entre el equipo de gobierno? Me imagino que no. Vamos a ver, nosotros no delegamos algo que no tenemos. En este momento nosotros no tenemos competencia en transporte, ¿vale? Por tanto, no delegamos porque no la tenemos. Otra cosa es que al crear la autoridad metropolitana, el ayuntamiento formará parte de ese ente con sus representantes correspondientes. Eso es lo que está todavía por definir. Y eso es lo que la Generalitat tiene que poner claramente cuáles son los estatutos, la formación, cómo quiere que funcione esa propia autoridad. Pero es que la autoridad también, que fue creada, fue creo que recurrida por el propio ministerio. Entonces, perdón, señor alcalde. Entonces, ¿esto quién lo impulsa? ¿Quién lo motiva? Esto está impulsado principalmente por la Generalitat y por la mayoría de municipios que forman parte del área metropolitana. Claro, es un acuerdo. En el aire, no, cuando se habla de delegar, el esmentado organismo aún no se sabe quién sería, cómo sería, en qué lugar. Señor Andrés, eso, yo no sé, las comisiones informativas que estábamos hablando antes son para este tipo de cosas, para preguntarlo. Ahora no vamos a hacer aquí un debate o hacer una serie de preguntas que incluso el concejal igual no le puede contestar porque quiero recordarles que esta moción no es propia nuestra. La hacemos propia, pero viene de consellería. Es decir, no la creamos nosotros. Viene de un ente supramunicipal. ¿De acuerdo? También quería hacer una cosa, quería comentarle a usted, señor Mateo, que a lo mejor la rapidez en la respuesta pues le ha traicionado un poco a lo que es el coste que usted ha comentado. Rectifíqueme, porque ha quedado como que son 200 y pico euros el coste, pero el señor concejal Andrés, lo que está preguntando, Andrés Vicente, está preguntando el coste y ha hecho, y él lo que está preguntando es del coste del autobús o del minibús hacia la FE. Pero ese coste que usted dice no es solo la FE, sino rectifíqueme, es para hacer todo el recorrido que hacía anteriormente. Es así, ¿no? ¿Entiende usted lo que le estoy diciendo, señor Andrés Vicente? Es decir, esos 200 y pico euros, 230 euros que está comentando el concejal, no es el coste que tiene el ayuntamiento para llevar y traer, a la gente a la FE solo, no. Es el coste que tiene para llevar y traer a la gente, más hacer todo el recorrido que hacía anteriormente para llevar al ambulatorio y al cementerio a las personas. Va todo unido dentro de ese coste. ¿Lo entiende lo que le quiero decir, no? Vale. ¿Alguna pregunta más? ¿Alguna intervención? Vale, ¿la votamos? ¿Sí? Pues, bueno, no dona peu a intervindre massa perquè com està tot en l'aire això, no se sap encara, no se saben massa coses encara sobre aquest tema, tampoc podem
tampoc podem argumentar una intervenció en pes, per tant, manifestem l'abstenció perquè no anem a votar. Molt bé, moltes gràcies. Encara en bona part. Vale. Alguna intervenció més? No? Anem a passar al vot. Vots a favor? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Passem al següent punt. 3.10. Moció del grup municipal de Ciudadanos per l'elaboració de plans d'emergència i evacuació en polígonos industrials. Senyor Fuster, vol explicar per favor la moció? Sí, gràcies, senyor alcalde. La moció, com diu, és l'elaboració de plans d'emergència i evacuació en polígonos industrials. Bé, los planes de emergencia tienen como objetivo obtener la máxima protección para las personas, el medio ambiente y los bienes que pueden resultar afectados en cualquier situación de emergencia, estableciendo para ello una estructura de organización jerárquica y funcional en los medios y recursos, tanto públicos como privados en el municipio, que permita hacer frente a situaciones de riesgo o emergencia grave. Esto aparece en la Ley 13/2010 del 23 de noviembre de Protección Civil y Gestión de Emergencias de la Generalitat Valenciana, que dispone en su artículo 14.1 que corresponde a los municipios elaborar y aprobar el Plan Territorial Municipal frente a emergencias y elaborar el mapa de riesgos y el catálogo de recursos en situaciones de emergencia. En sí ya saben que ni han prou zones industrials, no estan totes centrades i localitzades en un únic lloc, no poden dir que n'hi ha un polígon o n'hi ha dos, n'hi ha 11 zones industrials. N'hi ha indústries soltes, indústries apegades al municipi i que cada una pues, té el seu risc i el seu perill. Per tant, després de reunir-nos en AESI, que ens va convocar i ens va dir que tenien aquesta inquietud i aquest problema i que s'havien estat reunint, a part de nosaltres en Ciudadanos, en el govern des d'octubre del 2016 i que estaven molt preocupats per aquesta carència de plans de seguretat i emergència i va prendre la iniciativa per aportar una solució a aquesta problemàtica mitjançant la Constitució del Consell de Seguretat de Silla. Comenta que integraria totes les forces i cossos de seguretat, així com a la pròpia corporació i a ESI, com a agent representatiu del teixit empresarial local. Pareix ser que no tingueren resposta i per això se ficaren en contacte també en el grup municipal de Ciudadanos. Per tant, nosaltres proposem disponer de un registro de empresas en las diferentes áreas industriales de la población con la necesaria colaboración de la Asociación Empresarial de Silla-ESI y de todos los empresarios en ellas ubicados, aportando datos específicos de sus establecimientos, así como su actividad y proceso productivo, para catalogación en función de su riesgo, descripción de la actividad, plano de instalaciones, número de empleados, persona de contacto, elementos de riesgo y situación geográfica de los mismos. Segundo, establecer los mecanismos adecuados para asegurar el cumplimiento de la normativa y reglamentación vigente en cuanto a planes de emergencia y evacuación. Tercero, realizar un plan de emergencia y evacuación de todos y cada uno de los polígonos industriales de Silla con la colaboración de ESI y los industriales. El asesoramiento de fuerzas y cuerpos de seguridad, bomberos y protección civil en el que se detallan las actividades susceptibles de originar accidentes industriales y del medio físico en el que se desarrollan, así como la identificación, análisis y evaluación de los riesgos. Para ello se establecerá la adecuada coordinación de todos los servicios llamados a intervenir. En dicho plan se preverá la coordinación necesaria con planes de ámbito superior. Cuarto, realizar las modificaciones necesarias para la implementación de dichos planes de emergencia en accesos y vías de evacuación, ordenación, movilidad, accesibilidad a zonas de actuación del polígono, señalización y equipamientos de red y servicio de agua y hidrantes y en barreras naturales y artificiales. Quinto, realizar una campaña de información a todas las empresas instaladas en cada uno de los polígonos y promover convenios o pactos de ayuda mutua entre empresas, ello con el objetivo de incrementar el grado de concienciación de trabajadores y otros usuarios del área, elevando así el nivel general de seguridad. Moltes gràcies. Vega un poquet d'avui. Vale, alguna pregunta? Sí, senyor Chito. Sí, podria dir vostè ràpidament, i així anar, diguem, de forma destacada, en quins agents polítics o socials o econòmics ha realitzat vostè aquesta proposta? En AESI. És el que ha dit així, per retenir així, sí. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Bueno, pues passem a l'EU. Sí, senyor Mateo. No, simplemente lo dijimos en la comisión. Nosotros estamos de acuerdo,
porque además este gobierno ya va trabajando en esa línea. No tenemos ningún problema en sentarnos con AESI, facilitarnos dentro de lo que sería la confidencialidad de los datos, todo lo que nosotros tenemos. Le enseñamos en la comisión como parte de lo que de los puntos que usted está pidiendo ahí. Este gobierno ya está haciendo ese registro de empresas y de actividades y lo estamos intentando actualizar porque entendemos que es tener la información es lo que nos va a permitir pues pasar a elaborar ese propio plan, ¿no? Pero no solamente estamos elaborando ese plan, también estamos elaborando planes de actuación PANRI con respecto al riesgo de inundaciones y otra serie de planes también como el control de vertidos, que muchas veces tiene un riesgo importante, principalmente porque nos encontramos aquí como estamos tan próximos al Parque Natural de la Albufera. Por tanto, decir que nosotros, evidentemente, no hay ningún problema y lo votaremos a favor, o por lo menos este grupo. Señor Melero. No vuelven a intervenir. Vostè ha fet una afirmació que jo tinc que contradir. Pareix que se van reunir en AESI però no van obtenir resposta. I la tinc que contradir i matisar. Segurament no van obtenir la resposta que estaven esperant. És distinta no obtenir resposta. Nosaltres, jo per una banda, com a regidor de promoció econòmica, me vaig reunir una vegada en AESI per a tractar, entre altres coses, tots els problemes que estan associats a la gestió dels polígons industrials. Neteja viària, alguns badens que sembla ser que molesten a camions de càrrega i descàrrega en determinats polígons, jardineria que no estava en bones condicions, la possibilitat d'ampliar el teixit empresarial, el dels hidrants, que és una demanda històrica i que segurament no solament el polígono de Silla, però pràcticament ningú polígono de tot el nostre entorn compliria, amb la dificultat afegida que quan vas a fer una obra ningú empresari està disposat a ajudar a les quotes d'urbanització corresponents perquè a ningú li ve bé, perquè els amos de les naves normalment no solen coincidir amb els amos amb els titulars de les activitats que n'hi ha dins de les naves. Per tant, el titular de l'activitat sí que està interessat en que se faci l'actuació urbanística, però l'amo de la nave ni està ni se l'espera, etcètera, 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 etcètera. I entre totes aquestes coses, que són de difícil solució, una de les que ens van proposar no és exactament el que vostè diu. No és exactament el que vostè diu. Vostè està parlant de la llei i d'un pla d'emergències, que això, efectivament, si la llei ho diu, ho haurem de tindre. El que proposava és, sí, i és el que va causar una segona reunió a la que va acudir ja el senyor alcalde, perquè ahir parlaven ja de la formació d'un comitè de seguretat i ahir jo ja no tenia competències, perquè parlaven que vinguera el teniente de la Guàrdia Civil, el jefe de la policia, l'alcalde o en qui ell delegara. I oferien una sèrie de coses, totes elles voluntàries per als empresaris, que no, a priori, no tenien per què estar d'acord en allò que proposava AESI i que a partir d'ahir es conformara aquest comitè de seguretat cada X temps es reunirà per a avaluar quines eren com estava el polígon industrial. Nosaltres li vam dir que estudiaríem la proposta, que començaríem a fer els nostres treballs i que en temps i forma ja respondríem. Hem vist que ells han agafat una altra línia, que és la línia de posar-se en contacte amb vostè i amb el seu grup municipal, la qual cosa a mi m'alegra i em pareix molt bé, però jo sí que tinc un dubte. El dubte que tinc és, el que vostè està demanant és que aprovem el que la llei diu, tal com vostè ha llegit en el preàmbul de la seva moció, o la proposta que fa AESI, perquè la proposta que fa AESI no té res a veure amb la llei. Pot complementar-la. I qualsevol cosa fa el cafè més dolç. Si li fiquem més sucre, pot més dolç. Però, clar, així el que no vull que n'hi hagi en aquesta votació és una confusió.
Però si vostè diu que s'aprova un plan d'emergència per a possibles incidències en els polígons industrials, no podem estar d'acord. El que podem fer és córrer per a complir la llei. Perquè si la llei ens diu que l'hem de tindre, com diu el senyor Mateos, doncs, bueno, doncs tindrem que anar confeccionant tot el registre d'empreses, les activitats nocives, les activitats perilloses, les activitats que siguin susceptibles de causar danys al medi ambient, etc, etc. I una altra cosa és el que proposa és. Vostè el que ens porta sí que és, l'entenc jo, que és que fem un pla, acord de la llei. Entenc jo. No sé si me pot traure del dubte, perquè en funció d'això pues, jo crec que n'hi hauria que fer una cosa o una altra. No perquè estiguem en contra de lo d'ESI, sinó perquè seria una moció distinta. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Cuenca? Senyor Fuster? Bé, la moció la tenen i estava prou clar. És aplicar la llei, és aplicar-la, però la llei diu de fer el pla, però per fer el pla el que s'està parlant així és d'estar d'acord tots, d'estar en els bombers, d'estar en la Guàrdia Civil i de tots els possibles intervinguent, afectats o els que tenen que solucionar el problema. Per a que n'hi hagi una coordinació i que quan tingui que passar alguna cosa, doncs no sapiguem aquesta nau que té, perquè dono les gràcies que he vist, me van ensenyar la comissió, que ja s'està fent un treball de recopilar tota la informació de les naves. Però, clar, una cosa és tindre la informació i una altra és que aquesta informació la tinguin tots, que la tinguin bomberos, que la tinguin Guàrdia Civil, que la tinguin la policia local, que la tinguin l'Ajuntament, que se pugui cridar al personal d'aquesta nave i que se t'està pegant foc. Vine, tens algo que no tens declarat perquè t'acaba d'arribar un camió de no sé què, de fertilitzant, que suposadament no està. Tota aquesta informació que pot fer que una nau que suposadament no sigui perillosa pugui ser un perill per al poble. Tota aquesta informació és la que hi ha que replegar i que la tinguin tots. Està prou clar, se basa en la llei, però el que volem és el que vol ESI i és el que fica així, que és el que han llegit i espero que voten. I jo li ho agrairia que ho votin i que ho tirarem avant. I ja per a tancar, l'únic que vull dir al senyor mestre, que això és una proposta constructiva. El que deia abans, que no se fan des de l'oposició ninguna proposta constructiva, ni se fa res, això és una proposta constructiva. Això és una cosa que s'ha fet en altres municipis, que l'han fet a tres partits, i ens ha arribat a nosaltres. Ciutadans també l'ha presentat en València, l'ha presentat en altres llocs, però així l'han presentat junt a ESI perquè pensaven que era la millor manera de fer-ho. Però això és una proposta constructiva. Igual que Ciutadans també s'ha manejat per tirar endavant Esporroig. L'any passat, en gener, se presentava per al BIC, després s'ha presentat perquè sigui d'interès local i no s'ha fet res més, no s'ha manejat, o això és el que pensem nosaltres perquè ho acabem de portar a Diputació i volíem votar-ho tots en contra. Ningú sabia res del BIC de Silla, d'Esporroig. Nosaltres anem a més en l'ascensor, s'estan manejant, estan parlant en els ministeris, nosaltres se manegem. Hem anat a Madrid, hem presentat preguntes en Madrid, hem anat a les Corts, hem presentat propostes en les Corts i se manegem. Per lo que diu que no se fa res constructiu des de l'oposició. Claro que se fa. Claro que se fa, per supost. Ja res més. Moltes gràcies. Senyor mestre? Pues, senyor Fuster, jo el felicité, perquè les coses són com són i, efectivament, aquesta proposta és constructiva, no és l'única que s'ha fet. Efectivament, si les coses, la veritat per davant, hi ha hagut altres propostes des de l'oposició que han sigut constructives. Jo quan dic que l'oposició mostra una actitud destructiva no és quan presenten coses, sinó quan tracten les coses que no presenten elles. No sé si veu el matís, saps el que li vull dir? De totes formes, també se dona que les propostes que planteja l'oposició de vegades també són molt malintencionades, però generalment solen ser de bona fe i constructives. El problema que li dic és l'altre, com tracten els temes que no presenten els mateixos grups polítics de l'oposició. I aquest és el matís, tot el que vostè ha dit, a mi em pareix fantàstic, no? Però estaria bé tindre això en compte. Jo li dono l'enhorabona per aquesta proposta i li recordo que més d'una ocasió li hem aprovat altres propostes i que, bueno, en concret una, que l'estem aplicant encara, no l'estem aplicant del tot com hauria de ser, perquè les coses són com són, però jo no me vull anar d'esta legislatura sense que això estiga completament fetent i que, així que tot el que siga constructiu, senyor Fuster, benvingut siga, no tinga por d'això. Moltes gràcies. Senyor Melero.
Bueno, queda clar. Jo el que sí que veig en aquesta proposta, que la veig positiva, el que sí que hi ha que deixar clar és que nosaltres estàvem treballant en ella, que vostè se va reunir en l'associació d'empresaris, l'associació d'empresaris li va manifestar la seva inquietud i entenc que al ran d'aquesta conversa pues arriba així la moció per a que nosaltres la votem a favor també. No la podem votar en contra, evidentment, perquè, com li dia, ja li va dir el senyor Mateos en comissió que s'estan fent un registre d'empreses, totes les empreses, i ne tenim de casos de les juntes de govern que vostè veurà de manera reiterada, tenen que declarar la seva activitat i les seves activitats estan perfectament acotades si són perilloses, si tenen que prendre les mesures, no sé què, tenen les mesures, no sé quantos, se passa la inspecció per part de la Conselleria d'Indústria, la inspecció per part de l'Ajuntament, si n'hi ha algun vertit, el tècnic de Medi Ambient als informes corresponents, etc. Per tant, donarem suport i continuarem treballant en la redacció d'aquest pla d'emergències per a polígons industrials. Si només un incís, per acabar, en el tema de la Diputació sí que ho sabien tots. Ho sabien tots perquè, entre altres coses, per almenys el meu grup en la Diputació me va consultar què havia passat en Silla. I jo vaig dir que havia passat, pues, que havíem aprovat per unanimitat una moció per a declarar-la d'interès cultural, que havia anat allí el representant de l'Ansa Esporroig, el regidor de Cultura, el Consell Valencià de Cultura va ser, no? Per a que feren allí l'avaluació corresponent i que el tràmit administratiu estava en marxa. I, per tant, la resposta que vaig obtindre va ser, i entonces, per què ho porten a la Diputació si això vosaltres ja ho heu impulsat? Perquè li donem més marxa o més bombo? I, no ho sé, però bueno, que sapigueu que sí que des de l'Ajuntament de Silla ja s'havia començat el tràmit, encara que no vinguera el cas. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Sí, senyor Cuenca. Bé, tota esta moció ve arran de l'incident en el polígon de Paterna, on rebentà una fàbrica que tenia productes que no tocava i bueno, pues, quasi s'emporta bombers per davant. I, per tant, tots els plans d'emergència doncs, no estaven correctament redactats en aquell moment, però perquè una empresa estava com estava. Llavors, a mi em pareix perfecte aquesta moció, demostra una preocupació per part del grup de Ciudadanos, però ja ho expliquem en la comissió, és a dir, així ja rebenta una fàbrica com aquell estil, la Ginkol, i se redactaren plans d'emergència perquè el pare de la bufera queda afectat per culpa de les correnties d'aigua, hasta helicòpteros tinguin que vindre a la piscina municipal per a treure-ho i poder apagar. És a dir, que n'hi ha una feina feta. Uno dins la moció i pareix que entre ells i Ciudadanos vagin a arreglar-nos el que no s'ha arreglat en no cert. El Partit Popular ja va fer les seues gestions quan tenia el primer quart de partit, el que vingui després la va fer, el que torna després la va fer i nosaltres seguim, com li vam demostrar l'altre dia en la comissió informativa, que això no és algo que se para. És molt difícil el que vostè planteja, que les càrregues que són puntuals se puguen detectar en una qüestió d'aquestes, és a dir, no és fàcil, perquè hi haurà qui manejarà coses una vegada a l'any i tornen a manejar-ho més. Però bueno, sempre és bo aquest tipus de qüestions. I vaig donar dos consells a vostè, que és de Ciudadanos, i a Ciudadanos en general. Mira, si van a Madrid a preguntar per l'ascensor de l'estació, no vagin als ministeris, perquè segurament en el de defensa no saben res, i en la sanitat tampoc. Vagin a Renfe, que són els que tenen que manejar-ho, ni el Congrés de Diputats segurament. I si van a preguntar pel Vic, no vagin a la Diputació, perquè això tramita la Generalitat Valenciana, Consell de Cultura i demés, perquè pareix que no tinguem clar on se demanen les coses. I està molt bé que vulguin fer un llibre, que el pague la Societat de Telefons del Magnànim, ja tenim llibres al respecte, però bueno, si en tenim un altre estupendo, però, home, no m'ho estàs de consistir que érem així, tocamos el nas tota la legislatura sense fer res. O sea, el director de Renfe té converses constantment amb l'alcalde i el del Vic de l'Ansa Esporroig segueix en marxa i no és la Diputació la competent per atorgar-ho. Que poden fer bombo, sí, i una banda música també per celebrar-ho quan ens ho donen, però no és la competent. Per tant, no perquè en temps toquen a les portes que toca, perquè ni els ministeris tenen que voler en Renfe, Renfe és una empresa que depèn de qui depèn i la Diputació està pel que està i no està pels Vics. I si no, faig-li cas al senyor Navarro, que també li donem un bon consell. Moltes gràcies, senyor regidor. Vol vostè acabar la intervenció, senyor Fuster? Sí, contestar-li a sols al senyor Cuenca.
A veure, el que ell ha dit era, contestant-li al senyor Mestre, que no estem parats. El primer que ha comentat és que sí, que s'ha presentat, que s'han fet coses i que el govern ha fet, que ha presentat, que no sé si li han fet cas o no, però que s'ha manejat. Jo no dic que no s'ha manejat. El que jo he dit és que nosaltres no s'han quedat parats i que també hem anat. Ara està dient que també s'han fet molts llibres i tal. Pues jo el que tinc entès per part del president de la dansa d'Esporroig és que mai s'ha publicat un llibre de la dansa d'Esporroig, un llibre a soles de la dansa d'Esporroig, i ara se va a publicar. Entonces, si hem anat a un puesto que no tocava, pues gràcies. Gràcies per anar a la Diputació que no toca i que la Diputació faci que se faci un llibre de la dansa d'Esporroig de Silla, que hasta ara, segons tinc entès, no n'hi ha. Per tant, mira, que mal que hem anat on no tocava. El que està clar és que se manegem i que anem avant i que no estem parats i que no estem a soles per criticar. Quan hi ha que criticar, criticarem, però quan hi ha que anar avant, anem avant. Això és el que penso que hem de fer en política. I ja està. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé, doncs anem a votar la moció. Vots a favor? Unanimitat? Moltes gràcies. Bé, són les 12:02, per tant s'acaba el plenari i passem al punt de plecs i preguntes. Senyor Andrés? Sí, jo tinc una pregunta només. En el ple de juliol i mitjançant una moció d'urgència proposada per la Casa de la Dona, crec que va ser, no? Crec que va ser la Casa de la Dona, que vingueren així, el bloc feminista, es demanava més seguretat a la dona en festes per tal d'evitar actituds machistes, controlar i profunditzar en controlar les mirades provocadores que poguessin interpretar acosament. N'hi havia algun cartell també per el parc. L'acoso és delito, no? Crec que n'hi havia algun cartell aquest estiu i tal. I que se podia interpretar com a tal. La pregunta és si la regidoria d'Igualtat i la regidoria de Seguretat Ciutadana van dotar d'una patrulla o personal dels cossos de seguretat municipals per tal de controlar aquestes actituds en les discoteques. Perquè si al final el que es demanava era que hi hagués un control i estigueren d'alguna manera defensades les dones cap a aquestes actituds, no? Que vostès recriminaven els homes per mirar és que poguessin interpretar-se com a acosament i demés, van dotar vostès d'alguna patrulla o d'algun cos de seguretat per tal de seguir el procediment que demanaven així en aquesta proposta, el bloc de dones? Moltes gràcies. Senyor Fuster? No. Normalment en este rondo contestem al final totes. Gràcies, senyor alcalde. Volia fer una pregunta i un plec. La pregunta és respecte a l'Agència Valenciana de Seguretat i Resposta en Emergències del 18 de setembre del 2017. En el diari oficial veia que se presentava per a que tots els ajuntaments, per al tema del terrorisme jihadista, prengueren unes mesures, una formació als policies locals, relacions amb la comunitat musulmana, coordinació de serveis socials, i era per preguntar què s'havia fet en Silla al respecte. I l'altre que volia dir-los és a veure si es podia senyalitzar, perquè quasi tots els dies, si no hi ha accidents, algun n'hi haurà hagut segur, vostès sabran, en la rotonda, en el Parc Sant Roc, quan entres a l'avinguda d'Alacant, direcció al Col·legi de Sant Roc, que és doble sentit, el que és el parquet xicotet que hi ha allí, els que entren de la rotonda pensen que tot el carrer és d'ells, però poden eixir-li, i normalment entren per el mig del carrer i sempre se'n troben algun de... Si se podia senyalitzar perquè tinguin clar que és doble sentit aquest carrer. La carnisseria correcta. Allí la majoria de vegades, quan entren de la rotonda, entren com si tot el carrer s'haguera d'ells perquè és estret. Si se podria senyalitzar i que t'haguera clar que és doble sentit. Gràcies. Moltes gràcies. Simplement una pregunta. Vist que en l'avinguda d'Alacant hi ha senyalitzacions, entenc que serà per a col·locar badens d'asfalt, pot ser? I allà a l'altura de la gasolina de Sandoval, em comenta el veïnat, a raó
d'això també, si quan t'esperem més o menys fer el pas de peatons que han comentat, si més o menys tenen previst. Senyor Mateo, contesta vostè les dues últimes. Bueno, con respecto a reforzar la señalización, señor Juan, se mirará y en la medida de lo posible será. Sí que es cierto que está marcado lo que serían los badenes que se quieren introducir en la propia avenida, principalmente con la medida de calmar el tránsito a lo largo de toda ella y evitar tener los de caucho que tantos problemas y tanto ruido nos generan. Los pasos de peatones ya se están preveyendo incluso con esa con posibles pasos transversales y uno de ellos sería el de la gasolina de Sandoval a la altura del Estapamí. Sí que está previsto, pero en estos momentos no hay fecha concreta en la que entremos, pero sí. Muchas gracias, señor regidor. Señora regidora, vuelvo a contestar a la pregunta que li feia al senyor Andrés Vicent. Sí, respecte de la pregunta, allò era una campanya de sensibilització, no significava que un home, un policia, sinó que serveis de festes, imagina aquests dispositius de festes, com passa en qualsevol altre esdeveniment on va concórrer molta gent, doncs sempre se reforça el dispositiu, no només per a dones o no només per a homes, sinó per a garantir la seguretat de totes les persones que acudissin a la festa. Respecte de la campanya que es va fer, doncs sí, era una campanya de sensibilització per un poc preservar, doncs, de tindre una festa respetuosa i en igualtat de condicions. Moltes gràcies, senyora regidora. I contestant ja per final l'última pregunta que es dia el senyor Fuster sobre el tema de seguretat, si han pres mesures al respecte, preguntava això a vostè. Pues sí que han pres mesures. Li agraeix la pregunta i és més, tinc molta amistat amb el director general de Seguretat de la Generalitat Valenciana, don José María Ángel Batalla, que per cert estigui així en Silla, li vaig cridar, vingui a Silla i ens vam reunir amb el cap de la policia i hem fet un cronograma i hem fet una mesa de treball per a veure quines maneres podem eleccionar o podem donar curseig a la policia en temes de seguretat del que vostè estava preguntant. Sí que s'han ficat mans a l'obra i la veritat és que esperem que no passi mai res senzilla, però no està de més estar formats. Sí? Bueno, a falta de concretar l'hora, vos informe als... Sobretot el diumenge que ve tenim diversos actes perquè està la lírica i demés, però passa per Silla Roda d'Albufera, ¿vale? Que són un conjunt de gent que viu a l'entorn del medi ambient de l'Albufera i fa la primera ruta ciclista que eixirà del port de Catarroja, pararan el Figuero, ahir esmorzaran, aniran al port i seguiran cap al porter de Sollana i demés. Vos passaré per WhatsApp a l'hora de la concentració, però per si algú vol arribar-se al Figuero i passar allí el rato en ells i veure com se munta aquesta gent, és molt interessant i demés. Quan sàpiga l'hora exacta, vos passaré un WhatsApp, un correu i vos avise, ¿vale? Per si algú pot agregar-se. Senyora regidora. Com estem així prop del 9 d'octubre, voldria dir-li als veïns de Silla que en esta setmana encara tenen temps per anar a apuntar-se a les paelles i per a la celebració que anem a tindre commemorant el nostre dia, el Dia dels Valencians. Que espere i desitge que ho he fet en tot l'interès per a que ho passeu genial i que passeu molt bon dia el 9 d'octubre. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Mateo. Sí, nosaltres, respecte al tema de la Setmana de les Lletres, que se va preguntar en la comissió, dir que finalment les dates són del dimarts dia 14 fins al diumenge dia 19, val? I que la gala dels porros d'honor serà el divendres dia 17 de novembre. Recordar que els porros que proposarem per al proper ple en octubre tindrem el porro de l'activitat cultural, que serà per a la Casa Andalusia, pel seu 30 també aniversari, tindrem també el porro d'honor de l'activitat cívica, que serà Pilar Centeno, a títol pòstum. Com a porro d'honor de l'activitat esportiva tindrem a Quim López, que va guanyar la medalla com a tirador de pes, i també tindrem el porro d'honor a la ciutat de Silla, que serà per a Josep Almudéver,
l'últim brigadista internacional, i el Porró d'Honor de les Lletres Valencianes, que serà el dramaturg i escriptor Rodó El Cirera. Per tant, convidem a la gent a participar de la Setmana de les Lletres i poder gaudir un any més. Moltes gràcies. Alguna intervenció del públic? Vale, pues donem per tancat este plenari. Molt bona nit a tots.